bona tarda des del Philips Stadion a Eindhoven, des d'on us saludem els enviats especials d'Esport 3, de TV3, de Televisió de Catalunya, que us volem apropar tota l'emoció d'aquesta prèvia de la final de la Women's Champions League, de la Champions League femenina, des d'avui i fins demà. Esperem que sigui per explicar-vos la festa, la celebració del Barça aquí a Holanda. D'aquí a ben poc començarem a viure entrenaments, rodes de premsa, a partir de 2:45 concretament, i ja som aquí, ben a propet, vaja, sobre la gespa, ben a propet del terreny de joc, per començar a viure tota l'emoció del que seran les properes hores. Estem amb la Mireia Vera. Mireia, com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Quina olor tens ara mateix? Perquè, clar, la gespa mullada, la regaven fa una estona... Jo tinc el nas molt tapat. Tu digue'm a què fa olor ara mateix aquest Philips Stadion. Doncs fa olor a futbol, la finalíssima demà. Per tant, estem en un lloc privilegiat, eh? Tocant a la gespa. I, a més, està en un estat brutal, aquesta gespa. Jo crec que sí, eh? Fa molt bona pinta. Sí, la porten cuidant molt bé, és a dir, no podem passar-nos ni un centímetre perquè controlen tots els detalls perquè demà no hi hagi res que pugui impedir veure un molt bon futbol. Literalment, eh? No ens podem passar ni un centímetre. Estem patint a l'hora de col·locar aquests tamborets perquè si anem un pam enrere apareixen els de la UEFA i diuen... El pitch no es pot trepitjar. Vaja, que l'expedició de Televisió de Catalunya arribava ahir, principalment aquest dijous aquí a Eindhoven, igual que l'expedició del Barça, que arribava cap a 8:45 del vespre, i aquest matí ja tenim les primeres imatges de les futbolistes sortint a fer la passejada tradicional. Han anat pel centre d'Eindhoven, que és on està situat l'hotel del Barça, el mateix, per cert, que l'expedició de Televisió de Catalunya, i han sortit a fer aquella tradicional passejada per estirar les cames. Fa molt bon temps, feia fresqueta al matí, és veritat, però ha sortit el sol, temperatura, jo diria que perfecta, no?, per jugar a futbol, tot i que demà serà un pèl més tard, no?, serà a les 4 de la tarda aquesta final, l'horari fixat, i fixeu-vos, s'han fet fotos, les jugadores pel centre d'Eindhoven, que diguéssim, no és el més bonic que et pots trobar, no hi ha grans... monuments, hi ha una catedral maca, no, Mireia, pel que hem vist. Sí, la plaça, la zona comercial, potser és el que més crida, però sí que no és una ciutat amb grans monuments que... I encara no han arribat els aficionats del Barça, algunes fotos els han demanat a les futbolistes. Ahir, quan van arribar a l'hotel, hi havia, què, una vintena, potser, d'aficionats del Barça que esperaven les jugadores de Jonathan Giraldez, que van baixar de l'autobús, algunes van aturar a signar, especialment l'Aitana Bonmatí, que ens sorprenia ahir, arribant amb un coixí sota el braç, amb el coixí per dormir, perquè deia que necessita descansar amb el seu coixí. Doncs sí, a vegades són rituals, i si estàs acostumat a dormir d'una manera amb un coixí, que saps que té la gruixudesa que necessites, no? És a dir, que crec que, mira, si te'l pots emportar i garantir-te un bon descans després d'aquesta competició i d'aquesta final, doncs genial. Les jugadores que aquest matí sortien a fer la passejada i els aficionats i aficionades del Barça que han sortit uns quants, els 7 autocars que sortien organitzats pel club aquest matí de l'esplanada del Camp Nou, cap a les 10 del matí marxaven, i jo, sincerament, no m'agradaria ser ara mateix a la seva pell, perquè tenen per endavant, no sé si són 15, 16, 17 hores de viatge amb autobús espectacular, o 20 hores, ja no ho sé, quan arribaran demà aquí, que estaran allò físicament... No ho sé, si les millors condicions, però amb tota la il·lusió, no? Aquí ho veus, preparats, Això què és? Com una mena de... Un altre coixí. És un coixí, no? També el coixí, preparadíssims per tantes i tantes hores de viatge, però és que aquest Barça està generant això, que la gent estigui disposada i amb ganes a fer viatges complicats per seguir l'equip, no?, i per donar el suport a aquestes futbolistes que fa temps que estan fent història i que volen continuar fent història, no? Doncs aquests aficionats que arribaran dissabte al matí i tindran poca estona per voltar una miqueta per Eindhoven, per dinar, per trobar-se a la Septemberplatz, que és la plaça que està molt a prop, per cert, tant de l'estadi com de l'hotel del Barça, per reunir-se i per fer caliu, no?,
començar a cantar i a viure aquesta final. És fantàstic perquè, com que Eindhoven és petit, està tot molt a propet, eh? Mireia, ho hem pogut comprovar. Les jugadores del Barça podrien anar caminant a l'estadi, perquè són 10 minuts. Evidentment, no ho faran perquè no arribarien, perquè es trobarien massa gent. La multitud no permetria que avancessin, no? Però està molt bé perquè tot és ben a prop i de la plaça on es trobaran els culers, la September Platz a l'estadi, en 10 minutets caminant i arribeu, així que és tot fantàstic, la veritat. Més coses, doncs hem vist les imatges d'avui, de la sortida dels autocars. Us volem convidar a que ens feu partíceps de la vostra alegria, de com viviu la final i dels nervis, però sobretot de la celebració. Així que, atents. Viu amb nosaltres la final de la Champions a Eindhoven. Comparteix els teus moments de nervis durant la prèvia i el partit. Fes-nos arribar les teves emocions amb els gols i les celebracions. Envia els teus vídeos al WhatsApp del programa perquè les nostres tinguin tot el suport que es mereixen. Els millors vídeos per les millors jugadores. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'arriba de les mans. Treure del cap, si vols aquest secret, doncs per tres l'has de canviar. No em vull saber. Ens diem FIAC Assegurances, FIAC. 5 lletres que per a la Carme signifiquen font il·limitada d'absoluta tranquil·litat i confiança. Per nosaltres és més com família il·lusionada s'amplia i tot canvia. Les nostres lletres signifiquen moltes coses diferents per aconseguir que cadascú senti que té l'assegurança que necessita. FIAC Assegurances, 5 lletres que donen tranquil·litat. 1.400 quilos. 11 quilos. 120 quilòmetres hora. 45 quilòmetres hora. 4 rodes. 2 rodes. 220 centímetres. 42 centímetres. Sobre l'asfalt, el ciclista sempre és el més vulnerable. Però en cas d'accident, tots hi perdem. Distància, seguretat, precaució. A la carretera, més respecte, menys accidents. Servei Català de Trànsit. Generalitat de Catalunya. Última parada a Eindhoven. T'imagines, Mireia, que veiem una sardana al cercle central d'aquest Philips Stadion? Jo ja l'estic visualitzant, però prudència, sobretot. Doncs sí, jo crec que seria un molt bon final de festa, un molt bon final de temporada. Potser que soni, eh? De tiets, sonarà. Sí, home, te la saps, una banda no? Sonera. Sí, no i tant. No vull saber. Sí, sí. Farem tots la sardana, ja ho veureu. Doncs clar, sí, jo crec que seria una molt bona notícia, senyal de que el partit ha anat bé, senyal que el Barça ha competit davant d'un gran rival com serà el Wolfsburg, i crec que seria doncs, posar la cirereta al pastís. No sé si ja totes les jugadores del Barça saben ballar una sardana, que vagin practicant, i si no, ja els ensenyarem demà aquí, esperem, a partir de les 6 o les 7 de la tarda, poder fer aquella gran sardana que van posar de moda l'equip de Guardiola, no? Probablement. Anem a analitzar com ha estat aquest camí cap a Eindhoven, com ha estat la trajectòria del Barça per arribar a ser avui, aquí, 3 de juny, en aquest Philips Stadion, perquè hem viscut tota la Champions, i ha estat una altra vegada una Champions espectacular del Barça, però també ha hagut doncs ensopegades, no? Una ensopegada concretament. De fet, el Wolfsburg arriba invicte, no ha perdut cap partit, en canvi el Barça sí que va perdre a Munic, no? Però comencem amb la golejada impressionant a casa, no? De l'Sporting de Lisboa, que ja va ser com el primer missatge del Barça de, ei, que enguany tornarem a lluitar per guanyar aquesta Champions després de la decepció de Turí.
Doncs sí, jo crec que ha sigut una Champions que, malgrat aquesta derrota, no se li pot retreure res a l'equip. És a dir, ha competit bé, ha aconseguit molts punts, gols a favor, bon joc, i crec que l'objectiu era claríssim, que era poder arribar a aquesta final de la Champions. Jo crec que a l'inici de temporada, si preguntes a totes les jugadores del Barça quin és el títol que més els hi fa il·lusió o amb quin mal gust acaben la temporada passada, és havent perdut a Turí. Per tant, jo crec que buscaven aquest objectiu. Després, doncs, per aconseguir això necessites estar molt bé a la Lliga, necessites molt bé competir en el teu sistema domèstic cada setmana, sí. Però l'objectiu principal d'aquesta plantilla d'anar era estar aquí, a Eindhoven, i si pot ser, aixecar la Copa. Fase de grups. Va acabar el Barça amb 5 victòries, una derrota, 29 gols a favor i 6 en contra, no? Em vull aturar, no?, en aquella derrota a Munic, en què el Barça arribava, després de fotre-li 9 gols, a l'Sporting de Lisboa, de guanyar 1-4 a Malmo al Rosengard. I també havia guanyat el Bayern a casa, però clar, aquell 3-1, no?, a Munic, sobretot per la manera com va ser, no?, perquè va semblar que el Barça no demostrava poder de reacció, va deixar certs dubtes, no? El Bayern va sortir molt bé, et va fer aquells 2 gols a la primera part, i després el Barça no va ser capaç d'aixecar-se i de lluitar com a mínim per empatar el partit, no, Mireia? Sí, jo recordo que l'equip estava impotent, és a dir, no trobava la manera de poder competir bé. També recordem que el Barça al primer tram de temporada, o en aquesta època on parlem d'aquesta desfeta, no va poder comptar ni amb Alexia ni amb Graham Hansen, que per mi són jugadores que a Europa són molt determinants i que ajuden a que l'equip funcioni millor. Ara, jo també em quedo amb la reacció, és a dir, després d'aquella ensopegada no n'hi ha hagut cap més. És a dir, que segurament doncs, aprens la lliçó en una competició europea, que com et desconnectis 5 minuts, 20 minuts, és molt difícil donar-li la volta, i per mi va anar bé, per mi va ser positiu que l'equip doncs, trobés aquesta senyal, sí, d'alerta en el moment en què va passar. Sí, potser sí, no? Per allò de dir, ei, que som vulnerables, no? I si no vas al 100%, et pot passar factura, t'ho poden aprofitar, no? Sobretot que no per portar la samarreta al Barça guanyes només sortint al terreny de joc, sí, sinó que també doncs, et cal estar precís i, el que deia, no desconnectar-te en cap moment. Segurament ja es veia el camí fet a la següent ronda, sí, ja tenies doncs, gairebé la primera posició assegurada, i això doncs, també et fa perdre aquest nivell d'activació que, sincerament, d'anar amb aquestes temporades que estem seguint al Barça, s'ha vist molt poques vegades. Després els quarts de final, l'eliminatòria amb la Roma, en la que el Barça pateix a l'Olímpic de Roma, aquell golaç de Salma Parayuelo li dona la victòria per la mínima, i al Camp Nou el Barça doncs, passa per sobre clarament de les italianes, i a les semis el Chelsea, no?, on va tocar patir, evidentment. No sé si, jo allí em va sorprendre que crec que hi havia molta gent que pensava que el Barça arribaria a la final fàcil, no?, i no és així. Stamford Bridge t'emportes la victòria, però per la mínima, no?, i després el Camp Nou va tocar patir, però vas aconseguir l'objectiu. Sí, i era un os de dur, el Chelsea. Per mi és un rival semblant al que veurem demà. És a dir, un equip que amb molt poca cosa et pot fer mal, que són, sí, bones en transicions, que són ràpides, i per tant crec que vas tenir el millor assaig. Anem a recordar què va passar a Göteborg, no? El Barça busca aquí la seva segona Champions League. La primera, la del 2021, va tenir una protagonista, la capitana aleshores, la Vicky Losada, amb la que hem estat xerrant. Bueno, jo crec que el Barça continua sent el Barça, que és molt difícil jugar contra un equip que té tanta possessió, tanta qualitat, que amb els canvis pot canviar el partit en qualsevol moment. La gent pot dir que han perdut l'últim partit, però per mi continua sent el mateix. És per mi el millor equip del món. El Wolfsburg ha guanyat el Barça i això fa que potser tinguin aquesta confiança de dir si ho hem fet una vegada ho podem fer un altre cop. Que el Wolfsburg és molt bo en contraatac i que el Barça ha de jugar el seu partit, ha de ser fort en atac, i jo crec que probablement el Barça tindrà moltíssimes ocasions. Bueno, la veritat que m'emociono perquè va ser inoblidable i per a mi va ser el colofó a molts anys al club de la meva vida, i me'n recordo de moltíssima gent, i la veritat que em dius només 2 anys i sembla més, la veritat sembla més. Curiós, eh? El record de Vicky Losada, que diu que li sembla més de 2 anys, no? Que va aixecar aquella copa a Göteborg. Què recordes, Mireia, tu que hi eres?
Doncs bé, recordo un Barça eufòric al final, uns discursos que em van agradar molt de moltes jugadores fent reivindicació doncs, al paper no? de la dona al futbol i del reflex d'una temporada on el Barça va aconseguir gairebé tots els títols. Diria que l'única que li va fallar va ser aquella Supercopa davant de l'Atlètic de Madrid, sí. on va perdre a la tanda de penals, però bé, una final molt xula i on el Barça doncs, va poder gaudir, va poder divertir-se, les jugadores van estar molt bé sobre la gespa i on dèiem que se li va posar de cara molt ràpid. Mira, ja tenim les jugadores del Barça per aquí. Alexia Putellas, amb un dels responsables de premsa del Barça, que ja està amb els compromisos de la premsa internacional i la tenim per aquí a propet, atenent tots els companys. Alexia Putellas, que és una de les protagonistes, evidentment, perquè no ho sabíem pas si arribaria a temps de ser en aquesta final, quan es va lesionar el mes de juliol de l'any passat, i ha arribat, i ha pogut jugar uns minuts en les últimes jornades de Lliga. El que passa és que, evidentment, és molt difícil no?, que pugui participar com a titular, crec que pràcticament impossible, perquè encara no ha jugat cap titular, cap partit d'inici, però la importància que Alexia Putellas sigui aquí, Mireia, com és de gran. Per mi és molt gran, per mi és molt gran que la capitana de l'equip, que sé que ha estat involucrada durant tota la temporada, malgrat la seva lesió, a l'equip pugui arribar, pugui estar amb l'equip colze a colze, a la banqueta, a l'escalfament, als entrenaments previs. Per mi és clau, perquè crec que com a capitana és una líder dins del terreny de joc i fora, i per mi és un plus motivacional per l'equip, que avui doncs, tinguem aquí Alexia Putellas, podem participar en aquesta final i vestint-se de curt. T'agradaria que jugui? Jo crec que sí, jo crec que sí. Seria un premi al treball. És una jugadora que ha patit molt, que s'ha esforçat moltíssim per poder-se recuperar, que està treballant dia a dia, jo diria que gairebé mentalitzada totalment en poder arribar aquí. Era el seu objectiu, sí. I tenir-la aquí doncs, crec que poder jugar uns minuts. Jo de titular encara ho veig just pel que ha jugat fins a arribar aquí, que ha jugat estonetes, ha acabat fent mitja hora amb l'últim partit que va disputar, però en un partit tan físic, tan intens Clar. Com el que viurem demà, crec que d'inici serà difícil veure la capitana del Barça. Jo tinc moltes ganes de veure l'entrenament, que d'aquí una estona us oferirem a partir de 2:45, perquè bé, ja fa temps no?, que està en dinàmica totalment de l'equip, l'Alexia, però bé, es poden veure coses no?, a l'entrenament, no només d'ella, també d'altres dubtes que hi ha, com per exemple el cas de Sisa Toshoala, però jo crec que realment que la presència aquí d'Alexia Putellas, pel que deies, no?, per l'ascendència, per la capacitat de lideratge, pel caràcter que té, no?, per tot, crec que és importantíssim pel col·lectiu, no?, per tota la plantilla, per les seves companyes, poder tenir-la aquí. I després jo entenc que la gent, tothom té moltes ganes de veure-la. Ja el dia del Camp Nou, no?, la tornada de semis amb el Chelsea, s'especulava que pogués tenir uns minuts i al final no va poder ser així, perquè per davant de tot jo crec, Mireia, que passa la prudència, no?, i el dir, és que normalment les futbolistes triguen més d'un any a recuperar-se. Ella ho ha fet en menys de 10 mesos, no?, per tant, tothom ha d'entendre que continua sent aviat, per molt que l'Alexia ja estigui jugant, no?, ja estigui tenint minuts. Jo crec que sí, jo crec que s'ha d'estar molt prudent en aquestes situacions, perquè una recaiguda, imagineu-vos el que suposaria per la millor futbolista del món tornar a perdre's doncs, gran part de la temporada. Jo crec també, Dana, que si ella està aquí és perquè pot competir, és a dir, si no, jo crec que no Sens la veuríem dubte. Al costat de les companyes, però que tot té uns tempos, tot té una manera de fer, i per tant, jo crec que aquest és el camí, anar prioritzant i anar temporitzant bé l'arribada d'Alexia. Ara li preguntaran, perquè d'aquí a ben pocs instants arrenca la roda de premsa oficial d'aquesta final de la Champions amb l'entrenador del Barça, Jonathan Giraldez, Caroline Graham Hansen i també Alexia Putellas, així que anem cap a la sala de premsa per escoltar les reflexions de dues futbolistes transcendentals. Graham Hansen ho ha estat sobre el terreny de joc des que es va recuperar després d'aquella lesió a Malmo, a la segona jornada de la fase de grups de la Champions, i Alexia pel fet de ser qui és en aquest equip, juntament amb el míster Jonathan Giraldez, que va ser pare fa ben pocs dies, però que evidentment és aquí. Arrenca la roda de premsa, així que escoltem a Hansen, Alexia Putellas i Jonathan Giraldez. Hola. Aviam, jo crec que serà clau tot el que passi
en el partit, no? Al final és una, és òbviament una final i tots els petits detalls marcaran la diferència. Els primers minuts, els que passi durant i els últims. Sens dubte que el Wolfsburg és un equip dels millors d'Europa, per això està a la final, i qualsevol decisió que no prenguem del tot bé, doncs et pot generar molt perill. Per això la clau jo crec que serà cometre els mínims errors i sobretot doncs, ser eficaces en les ocasions que generem. Also a reminder to please use the microphone. Let's go right here. Hola, Alexia. Què tal? Santiago Vall en directe al Que t'hi jugues de Ser Catalunya. M'agradaria saber en quin estat arribes tu a aquesta final, quines sensacions tens respecte al teu procés de recuperació i per quants minuts creus que pots estar a ple rendiment per ajudar l'equip? Bueno, jo em trobo al 100%. Al final crec que la responsabilitat de cada jugadora és donar el 100% a nivell individual per posar-ho al servei de l'equip i aquesta és la meva situació actual. Després, el de quants minuts jugui una jugadora, si qui sigui, doncs és una cosa de l'entrenador i la nostra feina és el que t'he dit, posar el 100% de la nostra part per donar el nostre servei a l'equip. The general lady with the headphones. Hola, quería preguntarte si crees que una de las claves del partido en ataque también pasará por tu banda, si una de las claves del partido tiene algunos problemas defensivos, no crees que si crees que tu papel será a la banda y clave también en esta final. ¿Crees que tu papel será clave en esta final? Yo creo que la clave es el equipo, que podemos yo creo que la clave es la equipo. Exigir un partido bien, podem exigir un partit que estigui bé, que juga un partit bé, cadascuna de nosaltres mañana, pot donar la seva millor. Solo así vamos a conseguir el victoria. Si trabajamos juntos, luchamos juntos por cada una para cada una, así es la clave para ganar mañana. Let's go to the gentleman in the blue shirt here. Hola, Alexia, ¿cómo estás? Juan Irigoyen del País. ¿Cómo valoras la temporada de Patri Guijarro, que tuvo que adelantar su posición para pasar un poco a jugar donde jugás vos? Mira, de Patri, por supuesto que solo puedo tener palabras buenas hacia ella. Primero como persona que piensa primero en el equipo, absolutamente siempre. Y luego pues las calidades, la cualidad que tiene, ¿no? como jugadora, que muchas veces puede pasar desapercibida si no estás dentro del campo, porque quizá tiene un trabajo donde no se ve mucho, pero cuando tú estás dentro o cerca de ella notas perfectamente si está o no está. Entonces creo que es una pieza, ha sido y sigue siendo una pieza clave dentro del equipo en cuanto al estilo de juego y también dentro del vestuario y espero que lo sea por muchos años más porque sin duda es de las mejores del mundo. ¿Qué tal? Sara Gutiérrez de Radio Nacional. Caroline, quería preguntarte qué significa para ti reencontrarte con el Wolfsburgo, ya no solo por el hecho de ser una final, sino también por el hecho de ser el Wolfsburgo. Gracias. Seguro, a mí especial, estaba 5 años jugando ahí y es un club que yo ha vivido muchas cosas. Ahora estoy con el Barça, estoy muy contento aquí y la única cosa que yo quiero es salir y ganar mañana, porque también a mí me siento muy feliz si puedo ganar contra ellas. Es un equipo grande, un equipo que tiene mucha calidad y si ganamos mañana es otro señal que somos un equipo muy muy bueno. General lady here to the left, please. Hola, parla Alexia, Àngels Prieto de Barça TV. Tu com a capitana, com veus l'evolució de l'equip des de la final de fa 2 anys fins ara, en què ha canviat, en què ha millorat i si creus que aquesta final és la més igualada d'aquestes 3? Jo crec que la de l'any passat també estava molt igualada, encara que
ara potser em dieu sí, 3-1, però segueixo pensant que va ser el nostre pitjor partit de la temporada pel nivell que veníem jugant. De fet, els petits detalls crec que van marcar la diferència i penso que és el mateix que passarà demà, no? Crec que l'evolució ha estat positiva durant aquests dos anys. Crec que tenim millors o més formes de jugar, som més versàtils i crec que, per suposat, per el temps que ha passat, doncs ens coneixem més entre totes, no? Crec que si el partit s'obre també som capaces de jugar un partit obert, si ells ja es tanquen som capaces de jugar un joc de posició i en els moments que haguem de potser patir més i competir més també ho sabem fer. Llavors jo crec que és un equip que hem millorat en totes les fases del joc i per això no treu que el partit de demà doncs, també pensi que serà molt igualat perquè el Wolfsburgo té grans jugadores i té un estil molt definit que també pot ser perillós si no ho controlem. Let's go to the gentleman in the white shirt, please. To Caroline, as you probably know, the FA Cup final between Manchester United and City will be played Carolina, at the exact same time at this final. També what do you think about final that? Del Manchester United serà jugada al mateix temps. Què penses d'això? Pot perjudicar la competició? No ho sé, jo no he posat aquest horari al mateix temps, no? És una pena, he de dir que és una pena, perquè són dos bons partits i és la pena que haguem de competir amb una final com aquesta. Però jo crec que moltes persones miraran la nostra final i que també atraiem l'atenció, però és una pena, sí que ho és. Però nosaltres no podem fer-hi res, nosaltres no controlem aquestes coses, per tant, tampoc hi cal pensar massa. Hola, bon dia a les dues. Maria Tiques, del diari Esport. Una pregunta per a Alexia. L'any passat va haver-hi un desplaçament massiu a Turí. Aquest any, un altre cop, s'esperen més de 8.000 persones. Com d'important és per vosaltres que l'afició torni a respondre en una cita tan important? Molt important. Primer i abans de tot agrair per tots els esforços que estan fent. Sabem de situacions de gent que està sortint amb autobús des de Barcelona quan són més de, diria que més de 15 hores, o sigui, és una autèntica borrada, i després tornar. Els esforços que està fent tota l'afició, tant econòmica com de temps, per suposat també, agrair-ho i després demà a partir de les 4, doncs, canvia molt quan tens l'afició a prop o no. Llavors, la necessitem a prop, en respost, i demà doncs, cada acció que fem també doncs estarem amb el seu puix, no? Llavors s'agraeix moltíssim i no puc dir que això ens farà guanyar perquè ja sabem com és el futbol, però sens dubte que és un condiment més que posem a l'equip per apropar-nos a l'objectiu que és el que volem, és portar la Copa cap a Barcelona. The gentlelady with the black shirt, please. Hola, bona tarda. Laia Bonals, del periòdic. Una pregunta per a Alexia. M'agradaria saber quin record i com et va quedar la final de Turí gravada i si aquest possiblement sentiment agredolç us ha acompanyat durant aquesta temporada en moments potser difícils en què he dit hem de donar un pas més perquè hem de tornar i hem de canviar el que va passar a Turí. Gràcies. Sí, sens dubte. Bueno, el moment recent et diria que va ser traumàtic, no per mi, diria per tot l'equip, perquè al final vam treballar moltíssim per guanyar la final de Turín, no va poder ser, però això doncs, ara mateix és un motiu més dins de tota la llista de motius que hi ha per sortir demà i anar per totes i lluitar per aconseguir la Copa i portar-la cap a Barcelona. Let's go to the gentleman with the blue shirt, please. Bernat Aguilar, de Nacional.cat. Una pregunta per tu, Alexia. Què heu millorat com a equip respecte a les finals dels anys anteriors? Amb què arribeu de millor com a equip, com a grup i també individualment per aquesta final? Gràcies. Aviam, principalment jo crec que és l'experiència que et dona jugar les altres finals que ja hem jugat.
tant a nivell mental com a nivell de preparació del partit. Després, per suposat, ha passat diverses temporades on portem molt temps jugant juntes, hi ha hagut incorporacions que s'han adaptat ràpidament, llavors jo crec que som millor equip any rere any, no? Però mira, una de les coses que vaig sentir a la final que vam guanyar contra el Chelsea era que nosaltres ja veníem amb l'experiència d'haver jugat una final i elles encara no, no? Llavors, són coses que jugar una final de Champions, per moltes finals que juguis d'altres tipus, d'altres competicions, no té res a veure. I el fet d'haver-ne jugat unes quantes ja, doncs et dona aquest component necessari també d'experiència i de saber gestionar els moments previs del partit, dies previs, durant el partit, no? Que jo crec que poden ser claus. Llavors et diria que l'experiència que ens ha donat el fet de jugar-les pot ser clau. The general lady with the shirt. Yeah. Hola, Ana Caro para SoFoot. Una pregunta para Alexia. Es la primera vez de toda la temporada que la plantilla está completa. ¿Podemos decir que pues todas las condiciones son reunidas para mañana? Bueno, esto es un hecho que nos hace especialmente feliz, ¿no? A todas las personas que trabajamos día a día para este equipo. Al final, el que todas estemos en convocatoria sin asterisco, pues creo que es algo muy bonito para todos, sentir que todas las compañeras estamos aquí, pues creo que es algo bueno que hace grupo y que nos junta pues aún mucho más para ir todas a por el objetivo y que cada una pueda poner su granito de arena para ayudar al equipo. Yeah, the general lady. Yeah. Hello, Sinne from VG. A question for Caro. What do you think pregunta about per a la Carolina. Què penses de l'elecció de l'estadi, ja que les semifinals es van jugar a estadis de capacitat més gran? It's a fantastic stadium. Què penses? És un estadi increïble. Ens dona bones vibracions. Estem molt felices perquè estarà ple. Està sold out. I jo crec que la tensió està bé que algunes persones veiem que hi ha tensió perquè moltes persones s'han quedat sense entrada. I això dona idees de que en un futur podem jugar en estadis més grans, perquè hi ha gent que s'ha quedat sense entrada. Però a mi em dona molt bones vibracions aquest estadi, m'encanta. I tindrem moltes persones animant-nos, aficionats, i que vindran a gaudir del joc. Hola, Alexia, Mònica Aguilar de la porteria de BTV. M'agradaria saber com heu gestionat la pressió a nivell intern aquestes setmanes, perquè sovint heu dit que sentiu que deveu una Champions a l'afició per tot el que va passar a Turí. Gràcies. Bueno, aviam, la pressió l'has de saber gestionar sempre, perquè quan comences a jugar o ja et poses aquesta samarreta i saps el que implica, i és pràcticament, dic, rosar la perfecció, perquè sabem tots que en un esport com el futbol sempre es poden fer les coses millor, no? Llavors, aquesta pressió sempre ha estat, i sí que és veritat que jo crec que ens condiciona molt el resultat de la final de Turí, veient tots els esforços que va fer l'afició desplaçant-se fins Turí i que vam fer, doncs, diria que el pitjor partit de la temporada després del nivell que veníem tenint des de l'inici fins al final, exceptuant aquell partit, no? Llavors, sí que vaig dir això, que ho vam dir, que sentíem que la devíem, i nosaltres el que controlem és donar el 100% de cada una, posar-ho al servei de l'equip i demà, doncs, que aquesta barreja de tots els 100% doncs doni fruits i controlar absolutament tot per apropar-nos a guanyar. Do one last question. Hi, question for Carolyn, please. Kira Walsh, it's obviously her first Champions League final tomorrow. Pregunta per a Carolina. Aquesta demà és la Champions League final. Què creus que ha portat la Kira a l'equip? És una jugadora fantàstica, ens ha ajudat moltíssim, té bona visió per a nosaltres. No és fàcil venir a jugar al Barça, ho sabem, però ella
s'ha adaptat molt bé com entén el joc i ella ens pot agafar moltes pilotes, recuperar moltes pilotes que després nosaltres podem utilitzar per atacar. A més, el vestuari és fantàstica, ens encanta tenir-la, és una bona persona i és molt important també, no? Com és la jugadora fora del camp. Quan hi ha un equip, un partit d'aquestes característiques, com el de demà, l'equip ha d'estar connectat, ha d'estar en bona sintonia. I ella és una fantàstica persona i s'ha adaptat molt bé. Merci. Que arrenqui la final, ens agrada sentir-les i trobo que reflexives, tranquil·les. Amb què et quedes de les coses que ha dit, per exemple, l'Alexia, no? Ha parlat de, respecte a la final de la temporada passada, de ser més eficaces en les ocasions que generen i minimitzar errors. Espera't, que em sembla que tenim ja el Jonathan Giraldez, després ho analitzem tot plegat. Ja parla el míster del Barça, així que anem a sentir-lo des de la sala de premsa. Tres finals i saber el que és guanyar i el que és perdre. No sé si comparteixes aquesta idea i com veus també l'evolució de l'equip des de la final de fa dues temporades a ara. Bona tarda a tothom. Sí, segur que és una de les coses més importants, sobretot jo crec que a qualsevol aspecte de la vida, no? Quantes més experiències tinguis d'una cosa concreta, en aquest cas partits de futbol importants, ja no només amb el Barça, sinó també a nivell de seleccions, crec que dona un plus, no? Un plus de com sobretot has d'afrontar les setmanes prèvies i de com has d'afrontar el partit a nivell mental. Sabem que tot el futbol és important, que tot es treballa, però a vegades necessites una mica més de temps per guanyar coses i en aquest sentit, sí, és cert que l'experiència et pot ajudar. The gentleman here in the front row, please. Hola, Jonathan Santiballe, Cadena Ser. ¿Para cuánto tiempo está Alexia mañana al 100%? ¿Cuántos minutos calculas que puede estar para ayudar al equipo? Alexia, igual que el resto de compañeras, está disponible para jugar lo que se requiera de ella. 30 o 90 minutos o 120, lo que dure el partido. Ya lleva muchas semanas entrenando con el equipo. Es cierto que ha entrado de manera muy progresiva. Hemos tenido también dos semanas previas para preparar este partido y su disponibilidad es completa. The gentle lady in the back, please. Yeah, with the headphones. Hola, Jonathan, Ruth Vilà, Catalunya Ràdio. En el sentit aquest de com estan les jugadores, heu arribat amb tres potser més justes, Rolfo, Brons i Oshoala. Com estan totes tres arribant al 100%, com deies ara? Hauràs d'ajustar algun canvi en aquest sentit? Bueno, era important per nosaltres tenir les 27 jugadores disponibles per poder viatjar. I sí, és cert que hi ha hagut jugadores que han arribat una mica més justes, però bueno, crec que hem fet des de l'estaf i per part de les jugadores una gran tasca, sobretot de recuperació i per poder arribar amb bones sensacions de cara al partit de demà. I, evidentment, no vull donar cap tipus d'informació, però bé, hem d'esperar, primer de tot, a l'entrenament aquí. El que sí dic que hi ha bones notícies de les jugadores que s'estaven recuperant i en funció de com vagi l'entreno d'avui ja veurem i decidirem quines són les 11 que surten demà. Let's go to the gentle lady in the second row with the black shirt. Hola, Jonathan. Clara Rodergas, de l'Esportiu. Heu tingut un mes per preparar la final des que es veu classificar i veu guanyar la Lliga i dues setmanes fa que no jugueu un partit oficial. En canvi, el Wolfsburg ha tingut final de Copa, ha tingut opcions de guanyar la Lliga fins a cada setmana passat i arriba potser en una dinàmica competitiva més alta. Creus que aquesta diferència de contextos es pot notar i si creus que teniu avantatge a vosaltres, haurà tingut més temps o no? No afecta ni condiciona. Normalment et pot condicionar quan jugues entre setmana. Cap dels dos equips hem tingut aquest estímul, per tant els dos equips crec que arriben amb cames recuperades i el fet de no tenir un estímul competitiu com a entrenador l'has de crear a nivell d'entrenament. El calendari és el que és. Per sort hem guanyat la Lliga amb molt de temps i el fet de
bueno, tenia aquestes dues setmanes per poder preparar, per mi és molt positiu, no? I depèn de tu, de com vols estimular les jugadores a nivell competitiu perquè evidentment puguin arribar de la millor manera possible al partit demà. See the gentle lady in the front row with the scarf, please. Hola, Sara Gutiérrez de Radio Nacional. Jonathan, quería preguntarte sobre el Wolfsburgo, porque al final sabéis cómo son ellas. Ellas decían que a vosotras, bueno, os conocen evidentemente, saben que tocáis mucho el balón. Vosotros sabéis que las transiciones estarán, que a balón parado también son buenas. ¿Cuál será la clave para intentar combatir a ese Wolfsburgo? Gracias. Bueno, sobre todo minimizar lo que has dicho. Creo que son sus principales armas. Todo lo que tiene que ver con ataques rápidos, ya sea desde inicios o desde recuperaciones. Y desde el balón parado. Solo hay que ver las estadísticas de los goles y de las ocasiones creadas y también el perfil de las jugadoras que tienen, ¿no? Que son perfiles similares para poder brillar en estos contextos y nosotras lo que necesitamos es dominar el partido y minimizar estos puntos fuertes que tienen y si somos capaces de hacer esto, de gestionarlo bien, evidentemente tendremos más opciones de ganar el partido. Well, hello, Aaron from NRK. Yeah, you might know that the FA Cup final between City and United will go at the exact same time as this final. La final del Manchester United passa al mateix temps. Això es podria haver evitat per tenir més persones mirant això. Jo no sóc la persona que decideix els horaris dels partits i de les competicions. Always someone en aquest cas, si vols trobar a la millor hora per algun partit, tothom te dirà una altra opció, però al final has de buscar un dia. I nosaltres, quan ens donen l'hora, ja allà el meu focus, la meva atenció està en això, en preparar el partit. Tot l'altre no li poso massa atenció. Bon dia, Laia Coll de RAC1. Fa un any vau perdre la final a Turí, hi havia moltes expectatives, va ser un cop dur per l'equip, però ara ha passat un any de treball en què l'equip ha evolucionat. Tu com creus que arriba l'equip per afrontar aquesta final, tant pel que fa amb els recursos futbolístics, però també a nivell mental? Com està el vestidor? Bueno, crec que arribem molt bé. Aquesta temporada arribem pràcticament totes les jugadores disponibles i crec que això és positiu. I també per les últimes setmanes, a nivell d'entrenament, hem tingut molt de temps per poder preparar aquesta final. I les experiències, com deia abans, donen aquest plus, no?, de com has d'afrontar l'entrenament, de com has d'afrontar a nivell mental la competició. Soc una persona optimista, però que m'agrada sempre veure tot el que depèn de mi i tot el que hem fet fins ara. Estic molt content de tot el procediment que hem dut a terme per poder preparar aquesta final i, evidentment, amb moltíssimes ganes de que arribi. The gentle lady with the black shirt. Thank you. Hola, bones. Laia Bonals del Periódico. M'agradaria saber quin record queda de Turí a la plantilla i com s'ha treballat també a nivell mental al sobreposar-se en un escenari diferent, amb un rival diferent, però al final les circumstàncies són una mica semblants. Una mica com és la feina que heu fet. Gràcies. Sí, bueno, la feina no és de final a final. La feina sempre és després del partit i de cara a preparar partits importants que hem tingut ja al llarg de tota la temporada. Hem jugat diverses vegades a l'Spotify Camp Nou, hem jugat una eliminatòria a semifinals de molt alt nivell contra el Chelsea a Stamford Bridge i tota aquesta feina no es fa de final en final. Per mi és important totes les experiències que hem guanyat des de la temporada passada. Tinc la sensació que som un equip amb molta més paciència quan les coses no s'estan donant, que sabem que el partit dura el que dura i que l'hem d'afrontar així. Sabem que la final, ara mateix tenim moltes opcions de guanyar-la, que és el que volem, i el record de Turí, com et dic, ara mateix no està present. Totes aquestes experiències les hem treballat per arribar bé. The gentle lady in the front row, please. Hola, Jonathan, Maria Tiques del diari Esport. Et volia preguntar per Alexia, l'últim partit va jugar uns minuts com a falsa 9, és una opció que contemples perquè li veus opcions potser també aquesta falta d'eficàcia en alguns partits? Sí, sí, clar que és una opció. Ja és una de les coses que porto molt de temps pensant per les capacitats que ja té, sobretot els últims metres, i l'altre dia vam fer una prova que sabia que ens podia dar un plus dins d'àrea. És cert que el gol va ser de pilota aturada, però va ser un rebuig perquè té aquesta intel·ligència i té aquesta capacitat als últims metres de ser determinant, i clar que és una opció. The gentleman in the blue hoodie, please.
Thank you. Tomorrow you'll have about 8,000 fans traveling from Barcelona, and it could have been more. Hi haurà 8.000 persones venen des de Barcelona. Podrien haver estat més. Com va ser l'any passat a Turí, si hi hagués més capacitat a l'estadi? Això què significa per a tu i com us pot ajudar? És molt important. Nosaltres durant la temporada juguem a l'Spotify Camp Nou i a l'estadi Johan Cruyff, i els aficionats, l'afició és vital. I molts cops doncs ens ajuden de moltíssimes maneres i venen aquí a passar-s'ho bé, a donar-nos suport, i és importantíssim. Volem guanyar i també ho volem fer per donar-li, oferir-li el trofeu als aficionats. Demà serà un bon dia i hem de jugar amb les jugadores que tenim de l'equip, però també amb els aficionats, que són jugadors que estan allí, a l'estadi, a les banquetes, i estan amb naltros i han estat durant tota la temporada. Hola, Jonathan. Maika Jiménez para Relevo. Te quería preguntar, es tu segunda final como primer entrenador de este Barça. ¿Cómo lo estás viviendo tú también personalmente? ¿Cómo es esta final para ti? Pues con muchísima ilusión. Realmente cuando tienes la posibilidad de ser entrenador del Barça, tienes que competir por grandes partidos, por cosas importantes, por todos los títulos, y el hecho de estar aquí, creo que habla muy bien, no solo del trabajo como entrenador, sino de todo lo que ha hecho el staff y el grupo de jugadoras. Y bueno, el ambiente que respiro ahora mismo es de optimismo. Teníamos muchas ganas ya de viajar, de oler el césped y de poder entrenar para llegar como toca mañana, pero muy feliz por estar aquí y espero que más feliz mañana después del partido. This is the gentleman right here in the blue shirt. Bernat Aguilar, de Nacional.cat. Ara queda poc més de 24 hores per la final i que s'està en roda de premsa. Quin missatge els donaries als aficionats que estan venint i igualment també els que es queden a Barcelona? Bueno, el missatge és molt clar, és que facin el que han fet durant tota la temporada, que ens donin tota aquesta energia que hem tingut a casa, fora de casa, quan hem jugat partits importants, quan hem jugat partits menys importants, han estat de 10 i hem de mantenir aquesta nota fins demà. Seran important demà que continuen estant. Hem de guanyar no només a la gespa, sinó també a la grada, perquè això ens donarà l'energia que necessitarem per afrontar el partit com toca. Lady in the blue shirt. Hola, Jonathan. Marta Griñán, del diario AS. Aquí. Hola. Quería preguntarte si a esta hora, cuando se afronta una final, ¿tienes claro el 11 o el último entrenamiento sobre el césped, sobre el estadio, también influye en el 11 de la final? No influye. El 11 está claro para el partido de mañana. Lo que sí es evidente que habiendo un entrenamiento por el medio, pues hay que ser cautos, precavidos, porque puede pasar cualquier cosa que esperemos que no suceda. Pero sí, el 11 está claro. Hola, Jonathan, Ada Caro para SoFoot. Hemos visto en las redes sociales que hay la teoría de dos, y hemos visto a algunas de las jugadoras hacer los dos con los dedos a salir del avión. ¿Es una cosa también dentro del vestuario o solamente de las redes sociales? No tengo constancia de esto, no sé, desconozco lo que han hecho, si esto, lo otro. Para mí el foco es el partido. Creo que esto no ayuda a que podamos ganar, por lo tanto es algo que elimino de mi base de datos. Si suma, bienvenido sea la teoría del 2 o la que quieras. Hello, Sinne from Vega. What can you say about Caroline Graham Hansen's season? Podries dir de Caroline Graham Hansen de que la seva temporada, i considerant també que la final de la UEFA es juga a la mateixa hora, i creus que potser això podria treure... Caro és una jugadora fantàstica, ha fet una fantàstica tasca, una recuperació increïble, va
jugar contra la Chelsea i va ser una de les jugadores més importants també a Stamford Bridge. Està molt feliç d'estar aquí, està molt contenta, vol jugar demà i espero tenir l'oportunitat de que la Caro i les altres jugadores brillin amb força pròpia i, per suposat, que si pot ser que guanyem. Gràcies. Doncs Jonathan Giraldez, 31 anys, segona final de Champions com a primer entrenador del Barça. La primera no va poder ser, esperem que la segona vagi la vençuda. Mireia, ara parlava ell, no?, del mèrit, de la dificultat seva i del cos tècnic de tornar a arribar fins aquí, no?, després del que va passar a Turí. Sembla que alguns ho donaven per fet, com si no tingués dificultat, no? Doncs sí, jo crec que és una dificultat tremenda arribar a la final de la Champions. És cert que tens una molt bona plantilla, que cada temporada doncs fas fitxatges que t'ajuden a augmentar el nivell, però el futbol és un esport que a vegades, per molt que treballis bé, pots perdre, i aquest equip doncs ha aconseguit arribar fins aquí. I crec que també comentava una cosa important, que és com arriba l'equip aquí, que és amb les 27 jugadores disponibles. També ha fet doncs referència a això, al treball de l'staff per aconseguir que no hi hagi cap jugadora a l'infermeria per arribar a Eindhoven, que crec que això doncs també dona un plus de moral poder comptar amb tota la plantilla disponible per a aquesta final. Exacte, les 27 han arribat, eh? Aquí veiem les imatges de quan arribaven fa una estona aquí al Philips Stadion, on d'aquí a pocs minuts començarà aquest últim entrenament. Mira, una mica, ja així estava una mica de son o què? Es fregava la cara la brasilera, que per cert, no us perdeu el look especial per la final que s'ha fet Jaycee Ferreira, eh? Les trenes blaugrana, que em semblen espectaculars. S'ha fet una mica un Araujo, eh? Ja posant-se l'afició a la butxaca amb aquestes trenetes, ara les veurem perfectament durant l'entrenament, perquè les jugadores del Barça s'entrenaran just al darrere de la nostra posició aquí al terreny de joc, a l'estadi Philip Stadion, que estarà l'arribada fa una estona, i a partir de 2:15 està previst que comenci aquest entrenament. Escoltàvem Jonathan Giraldez, no?, que parlava d'això, de la importància de tenir les 27 jugadores disponibles. Hi havia els dubtes de Rolfo i Brons, que ahir van rebre l'alta mèdica. El cas d'Oxuala és una mica més especial, perquè no va arribar a ser baixa. En canvi, pel que sabem, és molt difícil que demà pugui jugar. Sí, jo crec que és la jugadora que possiblement doncs tingui l'asterisc. Per tant, crec que serà molt important poder veure l'entrenament d'avui, poder veure en quin ritme s'entrena Oshoala. Sí que és cert que és un entrenament on no es desvetlla res. Yeah. És a dir, tu tot això ja ho has treballat abans d'arribar aquí a Eindhoven, però és un entrenament on pots veure com està competint la jugadora, com es mou, quina és la seva posició corporal, i a partir d'aquí doncs veu si està disponible o està al 100%. Rolfo i Brons, per tant, al 100%. I també Alexia, eh? No sé si t'ha sorprès, Mireia, quan li ha preguntat al company de la cadena Ser Santiago Valle, com estàs, Alexia, no? Quin percentatge de condició física, tal. I l'Alexia ha dit, estic al 100%, i ja és cosa de l'entrenador després dels minuts, no? Ostres, al 100% realment de ritme competitiu no pot ser-hi, no? Jo crec que el 100% de ritme competitiu no, el que passa que jo crec que ella es refereix al 100% físicament després d'haver fet la recuperació i d'haver pogut entrenar amb l'equip. I també és cert d'anar que han coincidit, és a dir, Alexia ha dit estic al 100%, i quan li han preguntat també a Jonathan Giraldez ha dit és que l'Alexia pot jugar un minut, 30, 90 o els que siguin, perquè està dins de la convocatòria. És veritat, és veritat. Ara veurem com és l'entrenament també, però aquí veiem com entraven les jugadores. És una passada com està condicionat, engalanat aquest estadi Philip Stadion, com van entrant cap a la zona del seu vestidor. Un detall que us podem explicar, perquè ahir vam ser doncs en els interiors d'aquest Philip Stadion una mica investigant i veient tot. El Barça ha tingut la sort que és local, no? Li toca ser local. Veieu? Aquí estan les jugadores comentant una imatge que hi ha just a la porta del seu vestidor, que és bastant xula, que té un lema també molt xulo. Crec que el podem desvetllar, no? Perquè elles ja ho estan veient. Mira, és que tinc aquí la foto, vaig a buscar-ho. Tu vas fer la foto, Mireia, o no? Jo no. Doncs jo sí que la tinc, i diu, per la gent que us estima, per milions de culers, pel futbol femení, per continuar fent història, jugueu, gaudiu, guanyeu. I hi ha la foto de totes les jugadores i posa,
salit i disfrutat. Que a mi aquí ja se'm posa la pell de gallina, no?, del nostre gran Johan Cruyff, i llavors hi ha com un hashtag que és empoderament, no? Són petits detalls, no?, però que tot suma, no? Tu arribes aquí, ara quan han arribat les jugadores fa ben poca estona, i han vist això, aquest missatge, no?, és com... Uf, suposo que deuen entrar les pessigolles, no? Doncs sí, i a més, doncs, com deies tu, està molt engalanat per aquesta final, tot fa molt goig, i com et deia fa uns instants fora de càmera, jo ja frisaria per jugar demà en aquest estadi, tal i com està ambientat tot. Exacte, no he acabat d'explicar que el Barça té el vestidor local, per tant, és molt més maco que el visitant, realment hi ha bastanta diferència. Sí, però bé, l'altre, jo crec que el del Wolfsburg no es poden queixar tampoc, és a dir, és un estadi de futbol professional, amb un estadi molt ampli... Això passa al Camp Nou igual, a tots els estadis. El Johan Cruyff no sé per què no ha estat als vestidors, però el Camp Nou passa a tots els estadis, el del local, evidentment, doncs té més coses, està molt més bé que el del visitant, i el Barça té la sort que aquí és local, per tant, tot de cara. Tot de cara, i amb les jugadores doncs preparadíssimes per afrontar aquest entrenament, que ja veiem la gent al darrere, tot l'estaf preparant el material que necessiten, i jo estic amb moltes ganes per veure com està l'equip. Jo també crec que, abans ho comentaves d'anar, Lucy Bronze està operada fa un mes. És a dir, que és una jugadora que ja ha patit moltes operacions al genoll. Jo crec que ella us va operar sabent que podria arribar a competir aquesta final, per tant també amb ganes de poder-la veure al 100%. La Laura Brugués crec que ja està amb una de les protagonistes, hem sentit la roda de premsa de Hansen i Alexia, però també passen pel micròfon de TV3, així que Laura Brugués, bona tarda, endavant. Al costat de la jugadora del Barça, de la capitana, Alexia Putellas. Alexia, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Sensacions abans d'aquesta final, amb quines sensacions arribeu? Bé, jo crec que arriba l'equip en un molt bon moment, hem tingut... dues setmanes pràcticament per preparar aquest partit. Després d'aconseguir la Lliga ja vam començar a posar el foc aquí i jo crec que bé, que l'equip arriba molt bé, la veritat. Què representaria guanyar aquesta segona Champions? Home, jo crec que molt, no? Pel projecte, per l'afició, pel club, per nosaltres, per suposat, per tot el treball que venim fent. Jo crec que suposaria molt... i com una mica la consolidació, no, diria. Al final sembla que, bueno, el futbol tots sabem que és així, no, que si no arriben els títols sembla que està com el treball mig fet, però bueno, des de dins sabem perfectament quin és el projecte, tot el que s'està treballant, la gent del club, com s'està trencant les banyes per fer que tot això sigui possible, i ara doncs, bueno, entrenar avui, agafar bones sensacions, esperar demà a les 4 que comenci el partit i donar-ho absolutament tot per portar la Copa a Barcelona. I Alexia Putellas, com hi arriba el partit? Com et trobes físicament? Molt bé, molt bé. Ja ho he dit abans, estic molt agraïda de com ha anat aquest procés, de tot el que m'ha ajudat en les companyes, per suposat els fisios, els adaptadors, el servei mèdic, el cirurgià també, a la meva família... Tot el procés, la veritat que ara miro enrere i ha valgut la pena tot el que hem treballat per estar avui aquí, amb les condicions en què arribo, al 100%, i molt contenta de poder aportar a l'equip. Et veus titular demà? Això és una cosa que decidirà l'entrenador. Al final, la nostra feina és garantir el 100% de cada jugadora a nivell individual per posar-ho al servei de l'equip, i després l'entrenador doncs és qui toca les tecles, i així jo he intentat que sigui, arribar al 100%, i l'entrenador serà el que decideixi. Ja per acabar, Alexia, com veieu el rival, el Wolfsburg, que vau eliminar la temporada passada, que també us ha eliminat a vosaltres, com el veieu? Pues un equip, per suposat, dels millors d'Europa. També per això està a la final, com nosaltres. Crec que serà un partit molt igualat, estils pràcticament diferents, i bueno, al final haurem de solventar aquests atacs directes, transicions ràpides que tenen, i fer-nos amb el domini del partit i generar moltes ocasions i, per suposat, ser eficaces dins l'àrea, amb les ocasions que tinguem, perquè en una final els petits detalls doncs marcaran la diferència. Moltíssimes gràcies, Alexia, i moltíssima sort. Gràcies a vosaltres. Alexia Putellas, doncs, assegurant que els petits detalls marquen una final com la que serà aquesta final entre el Barça i el Wolfsburg.
I tant, que és la recompensa més treballada. Menys de 10 mesos, recuperació rècord. La d'Alexia Putellas, que ha arribat a fer sessions triples durant aquest temps per poder ser en aquesta final, per poder tornar com abans millor i tornar a sentir-se futbolista, perquè ho ha passat malament fora dels terrenys de joc, però també amb serenor i amb molta professionalitat. Salten les futbolistes aquí al terreny de joc per començar aquest entrenament, cares somrients de les jugadores del Barça, i ja ens acompanya també la Laura Brugués, que acaba de ser amb l'Alexia Putellas, quan anem veient com es van situant ja les futbolistes. Laura, com estàs? Benvinguda. Moltes gràcies, Danae. Doncs bé, escoltant aquí les impressions de les protagonistes, amb ganes de veure-les entrenar per resoldre alguns dubtes, com el d'Oshoala, per exemple, que la van substituir en l'últim partit de Lliga fa 15 dies contra el Madrid Club de Futbol. Va aguantar només 20 minuts sobre els terrenys de joc i ara volem veure com s'exercita, si s'exercita amb normalitat o no. No hi és, per tant. Jo no la veig, ara mateix. Danae, en girem, ho veiem i no veiem Oshoala. A veure, jo crec que de moment no ha sortit al terreny de joc. Encara estan sortint Salma i Hansen, Map i León. Encara no han sortit totes, així que potser és de les últimes. I si no, ara mateix Oshoala no és sobre el terreny de joc. Per tant, no podria, si no s'entrena avui, evidentment, no podria entrar a la convocatòria. D'aquí a uns moments us ho confirmem. Però ara mateix no hi és. Ha cessat Oshoala. Crec que com que som tres, podem les tres anar revisant. Jo crec que no hi és la futbolista nigeriana. Així que seria una de les notícies ja d'entrada de l'entrenament si la nigeriana no salta al terreny de joc. No hi és, no hi és, no hi és. Així que si no apareix en els propers minuts, podríem confirmar que Oshoala no podrà ni jugar ni uns minuts, evidentment, si no entrenes el dia abans, no, Mireia? Jo tinc una petita esperança de que estigui el fisio, s'estigui tractant i pugui sortir una mica més tard, perquè recordo també la final de Göteborg, on tots els culers van tenir un ai al cor perquè Alexia venia amb un embenat, no va entrenar el dia previ de partit i anava amb un embenatge, i va ser jugadora molt important d'aquella final i va acabar arribant. Però sí que és cert i és estrany que no podem veure ara mateix sobre la gespa Oshoala. Cessat Oshoala, és així. Parlàvem de l'Alexia, no?, a la que entrevistava fa uns minuts la Laura Brugués, i tant a la Laura com a la sala de premsa, l'Alexia ha dit que està al 100%. Clar, evidentment, és el que ha de dir. Si és aquí i és en aquesta convocatòria, és perquè està per jugar, perquè està bé. Però, Mireia, dir que estàs al 100% quan encara no has pogut ser titular, no? Des que va tornar l'altre dia contra l'Atlètic Club de Bilbao, després ha jugat contra el Madrid Club de Futbol, i on va tornar a marcar, per cert, però entraran alguns minuts a la segona part. Tu com ho interpretes, això? Doncs jo ho interpreto que ella físicament se sent bé, que ella té moltes ganes de jugar i que posa en mans i al servei de l'entrenador i de l'equip el que pugui disputar els minuts que l'equip ho consideri. Tot i així, doncs, Alexia és una jugadora molt ambiciosa que ha treballat per arribar aquí al dia d'avui a Eindhoven, i possiblement doncs ella vulgui buscar minuts, se senti forta, se senti bé, però entenc que el ritme competitiu en un partit com el que espera demà segurament no sigui el que Alexia ha pogut practicar aquestes estones que ha jugat fins ara. Aquí la veiem exercitant-se, evidentment, amb tota normalitat, Alexia Putellas, després d'atendre els mitjans i d'explicar això, que està al 100%. A veure, sabem que té moltíssimes ganes, que es mora de ganes de poder tenir uns minuts a la Champions, així que veurem. Jo crec que també pot dependre una mica del guió de partit, no? de com estigui demà aquesta final. Veiem els primers minuts de l'entrenament del Barça aquí al Philips Stadion, on surt el sol, temperatura perfecta. Mireu, ara mateix a Eindhoven tenim 18 graus, així que perfecte. I aquest pentinat de Jaycee que m'ha robat el cor. Em sembla espectacular les trenetes que s'ha fet. Blau i granes, quina meravella. Preparada per l'ocasió. Jaycee ja està, ja s'ha guanyat el cor de tots els culers. Una jugadora molt treballadora, i que per celebrar aquesta final segurament formi part una mica de la conjura, no? Aquests colors en una ocasió tan especial, on tens tant de... Araujo al costat d'ella es queda curt amb allò que es va fer, més o menys, això és molt més difícil, això està corredíssim, molt guai, molt guai, Jaycee Ferreira. Quan som als primers instants d'aquest entrenament del Barça,
Et sembla que incorporem una altra companya? Està microfonada, no? La companya del periòdico, la Laia Bonals, doncs la incorporem també a aquesta taula aquí al Philips Stadium després de ser a la roda de premsa. Bona. Laia Bonals, com estàs? Bona tarda. Bona tarda, què tal? Com va? Doncs estem ya una mica així amb el cas Oshoala perquè no la veiem. La Mireia diu, esperem una mica, perdoneu si us donem l'esquena perquè estem pendents de tot el que va passant just al nostre darrere, no? Però d'entrada no hi és, així que si no acaba sortint els propers minuts se l'hauria de descartar per demà. Totalment. Al final, bueno, ja ho ha dit Jonathan a la roda de premsa prèvia, hi ha tres jugadores que arriben justes, que són Rolfo, Lucy i Oshoala. Dues d'elles han tingut l'alta. Oshoala quedava allà en un impàs a veure què passava avui i veient que no ha sortit encara i que potser segurament està fent exercici a part, potser dins el gimnàs, sí, o fent rehabilitació o recuperació, a veure què acaba passant amb l'entrenament, que no canviarà l'11, ja ha dit Jonathan. L'11 serà el mateix, sigui el que passi avui. Està decidit. A veure, Oshoala entenem llavors que no forma part. Que no, jo crec que és evident que Oshoala no hi és. Tornant a Alexia, has estat escoltant la sala de premsa, també li ha dit al micròfon a Laura Brugués, estic al 100% i ara això ja depèn de l'entrenador. Què et sembla? Ostres, l'he vist molt convençuda i m'ha semblat molt contundent. Així com la Turin Turí l'any passat, les vaig veure una mica més dubtant en la final, a ella l'he vist supersegura en tot i en la seva forma de física. L'he vist 100% preparada, vull dir... M'estàs dient, Laia Bonals, veuràs. Que hi ha opcions que Alexia Putellas sigui titular demà. Bueno, Jonathan ha dit que pot jugar fins a 120 minuts. Això ho ha dit a la premsa. Sí, sí, ha dit pot jugar 30, 60, fins a 120. Fins a 120, clar, si hi ha pròrroga això es pot allargar molt. Sí, sí, clar. A veure, jo no crec que sigui la millor opció, perquè acaba de sortir d'una lesió. S'està mica intentant allò jugar a l'engany i una mica al... S'ha d'anar amb compte, també. Està jugant les seves cartes, Jonathan, diries, amb això? Clar, i ella ha dit que no donarà pistes, tal qual ho ha dit a roda de premsa. Sí, no donaré més informació. Sí. Ostres, això vol dir que hi ha coses que estan allà guardant-se i a veure què passa demà. Jo crec que hi haurà alguna sorpresa en l'11, però que no serà Alexia. Jo ho veig molt difícil que pugui ser titular. Jo també, però no ho sé, és veritat que a vegades no volem escoltar les senyals i la Laia ho està dient, ja, de moment hi ha senyals una mica en aquest sentit, però jo crec que s'ha de ser molt prudent. Jo quan em refereixo a sorpresa és que pugui entrar alguna jugadora que no esperem que pugui ser titular o que potser no ha tingut el protagonisme que ha tingut tota la temporada. Però bé, si surt Alexia vol dir que podrà competir al 100%, igual que les seves companyes, que veiem en l'entrenament que estan dedicant a tenir moltes sinergies, a veure com roda la pilota a la gespa, amb conduccions en la primera tasca. Ara veiem un rondo també on les jugadores segurament intenten robar la pilota i les altres... És un rondo superràpid, fixa't, com entren i surten molt ràpid, sí. És un rondo d'aquells intensos, no allò de pim-pam, no, amb intensitat, eh? Rondo previ a la final de la Champions, no? No esperem clar, menys. Clar, és així. Anem a repassar més coses de les que s'han dit a sala de premsa. De Jonathan Giraldi, d'aquesta diferència, que crec que no és un detall menor, de com arriben el Wolfsburg i com arriba el Barça pel que fa a la competició, no? Perquè, clar, el Barça es va proclamar campió fa més d'un mes de Lliga, després ha jugat 4 partits, l'última derrota amb el Madrid Club de Futbol, ha quedat allí, empat a Sevilla, les altres dues victòries, i en canvi elles han estat lluitant fins a l'última hora per la Lliga, que han perdut, que se l'han portat al Bayern, van jugar la final de Copa, vaja, van guanyar la Copa. Jonathan li ha tret importància a això. Ha dit que per ell és bo tenir 2 setmanes senceres per preparar la final de la Champions. No ho sé, com ho veieu? Jo bé. Jo crec que no tenir partits entre setmana i poder-hi dedicar temps a aquesta final és molt important. A més, ell també ha parlat de generar els estímuls competitius a l'equip, que crec que durant tota la temporada aquest equip ha entrenat d'aquesta manera, tot a nivell competitiu. Les jugadores comenten que competeixen fins i tot al gimnàs, és a dir, que són jugadores que necessiten d'aquest estímul i que jo estic segura que el cos tècnic del Barça doncs, ho ha provocat aquestes setmanes i crec que et permet fer les coses amb més paciència, amb més consciència, sí. No haver de preparar el partit en 3 dies tots els conceptes al mateix entrenament o amb els 2-3 previs. Jo crec que està bé i respecte als resultats que el Barça, amb els que el Barça arriba aquí, jo crec que el Barça un cop va aconseguir la Lliga, el focus estava a Eindhoven i es va, doncs, no direm deixar anar,
però... Es va deixar anar, no passa res. Podem dir, sí, es va deixar anar. I hi ha qui diu fins i tot que aquesta derrota amb el Madrid Club de Futbol ve bé, també. Clar, al final vas haver d'aprendre coses en aquell partit. Un partit que potser era intranscendent, que ni fu ni fa, que la gent potser no comptava, al final... Bueno, vas acabar patint i va passar el que va passar, vas aprendre moltes coses i això et servirà per al partit de demà. I mira, també et dic que aquest partit, no diré que sigui el mateix rival ni el mateix nivell, però el Madrid Club de Futbol també juga molt a transicions, a velocitat a l'esquena de la línia defensiva i per tant, doncs, un bon estat d'alerta, no? De dir, mireu, si no estem al 100%, què podria passar? A més, crec que el fet això de tenir aquest temps d'impàs i de venir amb calma els pot ajudar moltíssim, perquè... Sí que l'any passat potser era tot com molt rodat, molt ràpid, tot anava arribant molt ràpid i no hi havia temps per pensar. Ara s'han pogut parar dues setmanes i pensar i dir, ostres, què anem a fer, què necessitem fer, on hem de posar el cap, anem a calmar-nos i anem a sortir com hem de sortir. I crec que és molt positiu perquè l'equip de Jonathan Giraldez i crec que les futbolistes estan molt més tranquil·les que l'any passat. Per cert, ens confirmen que Sisato Tshoala és a l'interior fent treball específic, així que no la podem descartar, però no està entrenant amb l'equip. Jo, si no surt a la gespa, m'olora que tindrà... Que no podrà seure ni a la banqueta. Estar aquí. O potser la banqueta sí, no? Potser la banqueta sí. Jo crec que te la guardaràs com a bala. 11 titular no, però pot ser un revulsiu de cara a la segona part. Segur, sens dubte. Sí, sí, sí. Així que és la informació que tenim d'Tshoala. I el que farem ara és escoltar el míster, perquè és amb la Laura Brugués, el Jonathan Giraldez. Així que, Laura, tot teu. Amb l'entrenador del Barça, amb Jonathan Giraldez. Molt bona tarda. Bona tarda. Com es presenta aquesta final? Amb quines sensacions arriben les jugadores? Molt bé, arriba molt bé. Ja fa temps que estem preparant aquesta final. No només perquè hem tingut dues setmanes netes per poder treballar, sinó també perquè fa diverses setmanes, no?, ja que hem guanyat la Lliga. I teníem ganes del viatge, d'olorar la gespa, de tenir sensació de partit i el fet de tenir totes les jugadores disponibles, doncs crec que parla molt bé de tota la feina que s'ha fet i, com t'he dit, la motivació, evidentment, és màxima. Es veu aixecant aquesta segona Champions. Què representaria tornar a guanyar a la màxima competició europea? Hem d'estar sempre aquí. El Barça ha d'aspirar sempre a estar als partits més importants i ara mateix, evidentment, una final de Champions és el partit més important dins del futbol femení. És una aspiració que tenim, és una motivació. No ens podem amagar, tenim equip, tenim ganes, tenim condicions, tenim una afició que ens acompanya, tenim moltes opcions de guanyar la final. Sabem que hem de fer un partit perfecte durant els 90 minuts i sabem que d'aquesta d'aquesta manera tindré moltes més opcions de guanyar el partit. Quina idea té amb Alexia Putellas? Serà titular o farà com ha fet a la Lliga, que ha jugat a les segones parts? Bueno, no et diré si serà titular o no. El que et dic és que hi ha 27 jugadores que estan disponibles per partit de demà. Alexia ha estat entrant amb l'equip, està entrenant amb total normalitat amb l'equip i el que pugui decidir de cara al partit de demà serà el que pensi que és millor per l'equip i després també pensant que hi ha jugadores que des de la banqueta ens podran ajudar i les que no puguin jugar que puguin ajudar també d'una altra manera, no? Que és donant aquest suport, aquest caliu a la resta de companyes, igual que l'està, per aconseguir l'objectiu comú, que és guanyar la Champions. Tshoala està bé per jugar, perquè la van substituir a l'últim partit de Lliga. Pot jugar demà? Bueno, hem de veure avui quines sensacions, perquè hi ha hagut algunes jugadores que arribaven amb algunes molèsties, que han fet tractaments de recuperació, i ja demà podreu veure quines són les jugadores que inicien el partit i que estaran amb nosaltres a la banqueta. Ja per acabar, com veieu el rival, el Wolfsburg, un equip que vau eliminar la temporada passada, que ells us van eliminar el 2020, i que les estadístiques diuen que de 5 enfrontaments només en un ha guanyat el Barça? Sí, són un gran equip, és un equip amb moltíssima experiència. L'any passat recordo abans del partit d'anada que no l'havien fet un gol als enfrontaments anteriors i parla molt bé de tota la inversió que ha fet el Wolfsburg a nivell de secció femenina, ha guanyat la Champions dues vegades, sempre està a les semifinals, finals, és un equip molt, molt important, és el rival a batre ara mateix, el que ha merescut arribar a aquesta final, igual que nosaltres, i segur que hi haurà un gran partit. Molt bé, moltíssimes gràcies i molta sort. Molt bé, gràcies a vosaltres. Doncs Jonathan Giraldez, el tècnic del Barça, valorant aquesta final de Champions, la segona que dirigirà i amb la il·lusió d'aixecar el trofeu. Un Jonathan Giraldez que va ser pare fa pocs dies, la setmana passada. Per tant, dies, diguéssim que intensos, emocionalment, per l'entrenador del Barça, que viu la seva segona final com a primer entrenador. La de Torino va poder ser, i com dèiem abans, Mireia, esperem que la segona vagi la vençuda. Està clar que no vol donar pistes, i això és una cosa que passa sempre, no?, abans d'una final. Preguntat per l'Alexi, per això ara no dona pistes, pràcticament molt poques. Però
doncs ja té experiència, Giraldo, és que amb el jove que és, de fet el duel de les banquetes és molt jove, és un pèl més gran l'entrenador del Wolfsburg, però no gaire més. Trobo que ja ell arriba en una situació, no, de dir, jo això ja sé de què va, ho he viscut com a segon, ho he viscut com a primer entrenador, i això ha d'ajudar, trobo. Sí, home, l'experiència de Turí, a part, va ser dolorosa, sí, però molt profitosa. Traumàtic, ha sigut l'Alexia, ha dit. Ostres, és que és normal, vull dir, només jo recordo les imatges d'elles a la gespa després, i els dies posteriors, o els vídeos de l'avió quan tornaven, i veies que allà hi havia dolor, sí, ho havien passat molt malament, però d'allà jo crec que han après moltes coses, no només dins del camp, sinó també fora del camp, de com s'ha de gestionar, de com s'han d'afrontar a nivell mental les finals, de com s'ha d'aprendre a ser un campió i a mantenir-te en el regnat. I ara jo crec que Jonathan Giraldez ha aconseguit aquesta consolidació a la banqueta, ha aconseguit estar tranquil i ha aconseguit dominar molts més aspectes que, clar, el primer any, com a primer entrenador del Barça, després de guanyar un triplet, no ha de ser fàcil arribar allà i dir, vinga, anem a fer com jo vull les coses. A poc a poc, i s'ha d'anar començant, s'ha d'anar gestionant, s'ha d'anar pensant. I jo crec que ell ha fet una gran feina, ha fet una feina de cohesió i d'equip, i demà pot ser la gran cloenda. Al final, demà esperen que sigui una festa de futbol i que acabi bé. I a més, jo penso, Laia, quan comentaves aquesta frustració o aquest fet traumàtic que va ser Turí, va ser perquè també l'equip va fer el pitjor partit de la temporada. És a dir, jo crec que elles, sí, van marxar dient no hem sigut el Barça, no hem aconseguit imposar-nos en el partit en cap moment. I bé, jo crec que venia, no, per aquí, per la derrota i la frustració d'haver no aconseguit fer-ho de la millor manera. Una de les coses que ha dit Alexia Putellas i que m'ha semblat més interessant respecte a l'any passat, no, i aquella derrota a Turí, ha comentat que ara tenim més maneres de jugar, ha dit, som més versàtils i ens coneixem més entre totes. Hem millorat en totes les fases del joc. Hi esteu d'acord? Jo hi estic d'acord i a més doncs, arrenco i agafo el fil que deixava la Laia Bonals, que és no és fàcil arribar a un equip que ha guanyat un triplet, uh-huh, i no permetre la relaxació de l'equip. I jo crec que l'estaf i Jonathan Giraldez, no?, ha evolucionat el joc del Barça, li ha donat una volta, ha buscat diferents matisos, jo crec que bàsicament per seguir donant estímuls competitius, uh-huh, a la jugadora i veure que no s'estanca i que el futbol, doncs, quan més recursos tens i més versàtil ets, més a prop estàs de poder competir i identificar, perquè cada partit et diu una situació diferent i et genera. I jo crec que les jugadores del Barça ara ja són molt hàbils per dir, ens està passant això, actuem d'aquesta manera, no? També tens més maneres de jugar, ets més versàtil per les incorporacions que has fet, no? Totalment. Perquè han arribat jugadores com Lucy Bronze, per exemple, que és indiscutible i t'aporta una sèrie de coses que l'equip aprofita molt, mm, incorporacions de jugadores joves com la Salma Parayuelo, no?, que també t'ha donat moltíssim, tant de titular com sortint de la banqueta. Entenc que aquests fitxatges també han aportat més coses, més tipus de jocs al Barça, no? Moltíssim, i a més t'has hagut d'adaptar a una Alexia Putellas que estava lesionada. Vull dir, si ja tenies molta feina per acabar de refer aquest equip i per intentar donar-li un nou estímul, a més Alexia Putellas se't lesiona abans de l'Eurocopa i torna a repensar tot l'equip i repensa solucions enmig del camp, que és la part més important de creació del Barça, i no només de creació, vull dir, de totes les fases del joc passaran per allà i és on està l'ADN, i Alexia òbviament és gran part d'aquest ADN Barça que té aquest equip. I sumo que no oblidem que és una temporada on no hi ha Lique Martens, on, exacte, no hi ha Jennifer Hermoso, que, exacte, són jugadores que sumaven molts gols al llarg de tota la temporada, i que no direm que és una etapa de transició, perquè el Barça és un equip gran i és un, mm-hmm, equip que ha pogut fitxar peces importants, però que crec que en aquest sentit també se li ha de donar molt mèrit al que està aconseguint aquest Barça i aquest staff amb aquest equip. No he anomenat Kira Walsh, evidentment, no? Evident. Que de fet m'ha sorprès que li preguntaven a Alexia pel nou rol de Patri Jarro, canviant de posició, no? Per l'arribada ha sigut de Kira Walsh, i que al principi hi va haver, no sé, certs dubtes, potser, sí, diria que crec que no brillava, no?, a l'inici, i mica en mica hem anat veient la capacitat d'aquesta jugadora al mig del camp de dirigir l'equip, no? A més, ell ha explicat que li va costar molt adaptar-se a aquest joc del, sí, Barça. Vull dir, al final el Barça no juga com qualsevol equip europeu. El Barça té moltes particularitats que fan que adaptar-te i ser una més i passar totalment desapercebuda, que és la feina que ella té, que és molt ingrata, però es passa desapercebuda, ostres, costa molt arribar fins aquí. Llavors, els primers mesos van ser molt difícils, li va costar molt, va haver de lluitar molt, i bueno, ell ho deia a moltes hores de premsa prèvies, que parlava molt amb Patri, que demanava, clar, moltes ajudes, que volia veure vídeos. Jo recordo que a xarxes tothom deia, no, que ha de jugar Patri, no, aquesta posició, i sentíem que Kira Walsh no estava al nivell i que a sobre perjudicava Patri Jarro, no? I al final no.
Sí, sí, jo crec que va ser un dels dubtes i al final doncs Patri Jarro domina els dos registres perquè és una jugadora que quan l'equip la necessita en sortida pilota apareix al costat de Keira, és una jugadora amb arribada, és una jugadora que continua robant moltes pilotes a camp contrari i crec que aconseguir doncs que aquest mig camp funcioni ha estat també una de les claus de la temporada. I també recordo quan parlem de Patri, no, que Alexia deia només puc tenir bones paraules en el sentit esportiu i personal, és una peça clau a l'equip. Moltes jugadores han dit que és el far del nostre equip. És a dir, que crec que és una jugadora molt important i que potser a vegades no se li valora la feina, però per mi és imprescindible en aquest Barça. I a més, quan parlen com a persona, recordo també l'arribada d'Ingrid Engen. Quan arriba Ingrid Engen, també comenta que Patri és la primera que està al seu costat, la primera que li dona consells, la primera que li ensenya com és ser un mig centre al Barça. Sí. I això també diu molt de com és Patri. A veure, Mireia, què està passant? Explica'ns, perquè ara deixen de fer rondos allà a la banda on hi havia tots els futbolistes, que es distribueixen sobre tot el terreny de joc, que per cert, té els esparsors engegats, ara mateix s'està regant, no sé si és el moment, no sí, ho sé, potser, potser és mal tempo, això. Estan regant ara mateix mentre el Barça s'exercita, perdoneu que us donem l'esquena, però així no ens perdem cap detall, i es distribueixen les jugadores com en parelles, no? Per sí, aquest... jo crec que això és en funció de la preparació de la tasca posterior, com deia, és un entrenament on les jugadores han de veure l'estat de la gespa, com corre la pilota, i ara doncs faran uns minutets, veig que estan fent desplaçaments en llarg en parelles per veure doncs com bota, com va el control, i crec que això és important en aquest entrenament d'avui, on et situes en l'escenari de la final de demà. Totes les jugadores del Barça distribuïdes en tot el terreny de joc, de punta a punta, fent aquests desplaçaments per parelles després dels primers minuts, un entrenament que ha arrencat a 2:45, per tant portem 23 minutets d'aquesta última sessió abans de la final de la Women's Champions League. Més d'una hora s'espera que s'entrenin. Suposo que al final hi haurà allò de practicar penals, no? O què? Uf, no em desitgis això, vull dir, ens pot donar un infart, com aquí acabem en penals, eh? Jo crec que avui no, avui no toca. Tu ja has d'haver arribat amb la feina feta durant tota la temporada. Però aquí és la porteria, és el punt de penal on potser demà llançaràs, no? Sí, però tens la gent del Wolfsburg, és a dir, aquí els penals no són sort, és a dir, hi ha molta estadística, t'estaran controlant. On la tira Hansen? A l'esquerra, vale, portera, la Hansen. Per tant, aquí, els quatre últims penals els ha tirat a l'esquerra. Ves, a mi m'agradaria veure'ls i no els veurem. Clar, però està aquí. Jo crec que et quedaràs amb les ganes. Tens raó, és massa informació, no? I més si Jonathan està volent amagar cosetes. Sí, és així. Només faltaria ja que es posi aquí també amb la típica que fem dels equips, amb els petos. Ostres, si més just fas a l'11, vull dir, has d'evitar coses. I no ens posarem aquí a tirar penals. Doncs aquí veiem, crec que és Salma Parayuelo, no?, la imatge que ens oferiu ara en aquest piloteig. Vull que ens anem cap a una de les protagonistes, una de les millors en aquesta Champions, que ha estat, sens dubte, Aitana Bonmatí. En l'absència d'Alexia Putellas, ha agafat les regnes de l'equip, no?, s'ha posat l'equip a l'esquena i ha aconseguit amb gols i assistències destacar per sobre de la resta. Aquí veiem Jaycee Ferreira, amb aquelles estrenes blaugrana que són espectaculars, però parlant d'Aitana, no?, del lideratge que ha assumit des que va saber que aquí no hi havia Alexia, i que bé, i com d'important ha estat per l'equip, especialment en aquesta Champions. A més, crec que no només és des que va desaparèixer, entre cometes, Alexia. Vull dir, crec que és una tasca que Aitana porta fent temps, que porta temps intentant i consolidant-se com una líder, però, òbviament, quan la teva líder no hi és, que és que Alexia es lesiona, doncs algú ha d'agafar les regnes de forma visible. I de forma visible les ha agafat ella. Ella sempre ha estat a les rodes de premsa, sempre parla amb els mitjans quan és necessari, agafa les regnes del joc també dins de la gespa. Crec que s'ha convertit en una persona superimportant per l'equip, tant dins com fora de la gespa, i en la gestió del vestidor és una persona que porta la veu cantant sempre, perquè és una persona, bueno, és que té les coses molt clares. No hi ha cop que li preguntis al Aitana i se't fugi i comenci a parlar de coses que no tenen sentit. Sempre parla Aitana d'això. Anem a veure els números d'Aitana Bonmatí, que ha estat clau per arribar a aquesta final d'Eindhoven. Anem a veure, perquè Aitana Bonmatí, amb 5 gols, és una de les màximes golejadores de la Champions, amb més futbolistes, Sam Kerr, se situa en segona posició, només per darrere de Payor, de la davantera polonesa del Wolfsburg. 5 gols, i ara parlo de memòria, crec que són 6 assistències les que ha repartit en aquesta Champions, és a dir, intervenint en moltíssims gols, no? No només marcant-los, sinó també contribuint a que els marquin les seves companyes.
ya me considero una líder. No paro de gesticular, de parlar, de dirigir. Ara agafar aquesta responsabilitat. Aquest lideratge que tinc al camp el porto dins des de fa molt temps. Galons de líder, sens dubte els d'Aitana Bonmatí. En què creus que ha estat més transcendental pel joc de l'equip, Mireia? Mira, jo crec que en l'aspecte golejador és un objectiu que ella, recordo la temporada passada que quan em parlava deia jo el que vull és millorar en aquest aspecte, i jo crec que sent la màxima golejadora de la Champions amb les assistències, és una jugadora que té una capacitat espectacular i especial de poder rebre entre línies, d'accelerar les accions, de conduir, de finalitzar, d'entrar en segona línia. O sigui, és una migcampista molt completa i tan a bon matí, i crec que aquesta temporada, com les anteriors, perquè jo crec que sempre ha sigut una jugadora molt important, doncs ha fet un gran paper. Xutar amb les dues cames, que també és una altra cosa. És com que també deia que s'ho havia proposat com a repte, no? Per tant, et pot sorprendre amb la dreta o amb l'esquerra. Jo crec que poc més se li pot demanar a Aitana Bonmatí, que de fet, és que això que dius, Mireia, ja va ser la MVP de la final de Göteborg. Exacte. Amb aquell gol que va fer, ja va ser escollida com la millor. I arriba en molt bon moment, no? Jo crec que aquesta final. Jo crec que és el millor moment per ella. La confiança la té, el joc el té, la tranquil·litat la té. Al final, ara crec que arriba un moment totalment dolç per ella. I recordo molt, ara que parlàvem d'Aitana, em venia just la imatge d'ella a Stamford Bridge. En aquell moment en què Emma Hayes utilitzava els peroncillos per fer una mica de reunió, ella recollia l'equip i es tocava sempre el cap i deia pensem, pensem, pensem. Ella sempre posava aquesta pausa. I crec que és un gran exemple del que significa ella per a aquest equip. Que al final marca molt el tempo, i tenir la confiança que té ajuda molt també a que l'equip estigui tranquil i tingui la confiança. Aquí la tenim en imatges, la jugadora de Sant Pere de Ribes, en un moment de maduresa, no?, de la seva carrera, d'estar, sentir-se important, de sentir-se valorada i d'estar en un moment dolç, no?, de rendiment, d'importància del que portes a l'equip i del que fas individualment. No és allò de quadrar-ho tot, no? Gens egoista, sinó sempre buscant el bé de l'equip, però a més aportant, ser definitiva en els partits, ser, marcar la diferència, que això hi ha poques jugadores que puguin fer. I com comentaves abans, Mireia, sense Lique Martens, sense Jenny Hermoso, el Barça perd gol i agafa Aitana Bonmatí aquest repte i l'aconsegueix, no? De dir, jo he de portar molts més gols a l'equip, i ho fa. Doncs sí, i crec que això parla de la fortalesa mental d'aquesta jugadora, perquè tu pots voler-ho molt i pots no aconseguir-ho, i jo crec que ella té la capacitat de seguir-ho intentant, de seguir treballant dia a dia per la seva millora individual, i crec que també és una jugadora que pensa molt, com dèieu abans, en el col·lectiu, en que l'equip funcioni. És una jugadora que és la primera també en apretar les dents quan les coses no van bé, i per mi doncs, és una jugadora que ha de vestir molts anys i moltes temporades la samarreta del Barça. Bé, de fet, des de les categories inferiors va arribar al primer equip i va aconseguir fer-se en un lloc fixe, i no la treu ningú d'allí, no? És a dir, vingui qui vingui, passi que passi, sabem que Aitana Bonmatí hi serà. Per ser una mica el metrònom, però aquella última passada, és que ho té tot, té la capacitat, no?, de dir, ara la pilota és nostra, tenim la possessió, o també de dir, ara anem a buscar porteria, ara busco aquí, busco allà, ara me la jugo jo. És que jo crec que és la gran representant de Jonathan dins de la gespa. Sí. És molt fàcil, s'entenen molt bé, i hi ha aquesta sinergia entre els dos que fa molt fàcil. Fa que s'entenguin i que l'ex... És que al final Aitana veu la perspectiva del cap. O sigui, veu exactament tot el que està passant a tot arreu. Té aquesta panoràmica que ajuda a entendre els moments del joc, tingui ella o no la pilota. Llavors, aquesta pausa que dona i aquesta contundència, i d'això que deies, del metrònom, de dir ara ens toca, ara no ens toca, ara pugem, ara baixem, això sempre, sempre, o quasi sempre, neix de les botes d'Aitana. I què me'n dieu del moment coixí, ahir, baixant de l'autobús, amb el seu coixí, l'Aitana Bonmatí, perquè diu que necessita descansar bé i vol el seu coixí. Això ens passa a molts, realment. Ella va dir, són dos nits, ostres, és que clar, són dos nits. Ella necessita descansar bé. Ella és futbolista 24 hores al dia, i tant quan menja, quan dorm, com quan entrena, pensa en això. I necessitava el seu coixí. I la naturalitat, amb la que porta el coixí, perquè un altre l'hagués portat amagat a la maleta, segurament, i ella surt amb
dient, bueno, jo necessito aquest coixí per poder estar en plenes condicions i me l'enduc allà on calgui. A veure, ara estem fent xuts a porta. Jugadores amb les dues porteries, xutant a porta i provant, doncs això, de l'encert, no?, del que ha parlat abans, per cert, Alexia Putellas, com una de les claus, ser eficaces en les ocasions que generem. He vist un xut de Jaycee Ferreira molt desviat, així que, Jaycee, anem afinant, sisplau. O sigui... No, però Alexia l'ha encertat. Clar, d'Alexia anava dins. Clar, o sigui, m'agrada que anem comentant-ho, perquè el que passa és que estan xutant de bastant lluny, evidentment. Sí, és de la mitja lluna, no? Per aquí estan... Aquí ho veiem, que el camp està un pèl reduït, no? Aquella... O sigui, una porteria que està col·locada al seu lloc i l'altra, la que veiem ara en imatges, està just al balcó de l'àrea. I és moment, això, de... Mira, Vicky López també ho prova. Home, Vicky López, Tan jove ser en una final de Champions. I, mare meva, jo entenc que és difícil que tingui minuts, però vés a saber, no? Vés a saber. A mi m'agradaria molt veure-la. Perquè te la pot liar. Té un atreviment, aquesta jugadora, una personalitat, ja sigui quin sigui l'escenari. Per tant, jo crec que pot ser que veiem a Vicky López alguns minuts. Aquí veiem com és la maniobra, els jugadors controlen, mitja volta, i xuta a porta. Ara ho veiem perfectament amb Txernogorchevich. Sí, encadenen diferents accions. Una és la que comentaves tu, reben d'esquenes, es giren i finalitzen. Després hi ha una paret on la jugadora ha d'accelerar abans de xutar. Perdó, he vist una gran parada. Ara no sé si s'ha vist en pantalla, però... És que, clar, jo em vaig girant per veure també el que passa a les dues porteries. I aquí, no sé si era Sandra Paños o Cata Coll, ara no ho he vist bé, qui ha fet una mà espectacular. Crec que era Cata, eh? Era Cata, no? Ara s'han canviat, just que em giro. Sí. Ara és Brons qui xuta les mans de Sandra Paños. Estem a la porteria que tenim just al darrere de la posició nostra de comentaristes. I van les jugadores disparant. Primer rondos, no? Primer allò, activació amb rondos. Després, els desplaçaments al llarg i ara moment de xutar a porteria. Mireia. I goles de Salma, eh? Goles de Salma. Goles del barret, eh? No sé. Amb l'esquerra, lluny de l'abast de la portera. Aquest el pot fer demà. Jo... A veure, Salma a Roma ja va fer un gol que a mi em sembla increïble i del que crec que s'està parlant poc, perquè clar, el de Hansen a Stamford Bridge va ser tan brutal, però és que el de Salma amb un 0-0 al marcador, també a l'anada a Roma, la segona part crec que va ser importantíssim i a part de preciós, plàstic i espectacular, sincerament. Sí, és que a més, Salma, els primers partits que va arribar al Barça i jugava era molt determinant, recordo un partit al camp del Llevant les Planes, és a dir, sempre acabava fent gols importants i crec que el de Roma doncs crec que va donar més sentit a tot el que feia aquest equip i va ser un golaç. I compte que arriba el Wolfsburg, aquí al Philipp Stadion, estan arribant les futbolistes alemanyes que s'entrenaran després del Barça. Han pogut triar l'hora i clar, han triat l'hora més propera al partit de demà, perquè sigui el més real possible les condicions que et trobes. Serà primer la roda de premsa a 3:15 de les protagonistes i de l'entrenador del Wolfsburg i després ja l'entrenament a 4:05 de la tarda, que ja nosaltres tallarem aquesta retransmissió. Però són imatges de fa uns minuts, les jugadores del Wolfsburg, que van a peu, no sé, suposo que les ha deixat l'autobús per aquí a prop, no?, perquè em sorprèn. No t'estranyi que hagin arribat caminant, eh? Clar, són les jugadores que faran la roda de premsa, que per tant han hagut d'arribar abans, Froms, Jons Dottir i Janssen, que són les jugadores que atendran els mitjans i per això estan elles tres soles arribant aquí a l'estadi. Després parlarem una mica dels perills del Wolfsburg, de com li ha anat en aquesta Champions, i de les ex, com per exemple Caroline Graham Hansen, la que veiem en imatge, que té el Barça del Wolfsburg, amb Rolfo, Hansen, i me'n deixo una, perquè són les... Engen. I Engen, Ingrid Engen, les tres ex del Wolfsburg, i que per tant viuran un partit especial. Continuen les jugadores del Barça fent aquest tipus d'exercicis, de toco paret i xuto a porta. Aquí veiem Caroline Graham Hansen, quina Champions de la futbolista noruega, que
abans ho comentaves, Mireia, la va perdre el Barça per aquella lesió que va patir a Malmo, a la segona jornada tot just de la fase de grups contra el Rosengard. Jo que era allí a la grada, en aquell estadi tan petit, els crits de dolor de Hansen ens van deixar tots tocats perquè es va lamentar moltíssim, i el Barça la va perdre pràcticament 3 mesos, si no recordo malament, fins al febrer no va poder tornar. I després, com ha estat de decisiva aquesta futbolista que, Laia, quan es voten aquests premis i aquestes classificacions, alguns s'obliden d'ella, i a mi em sembla increïble. Em sorprèn molt a mi el fet de que any rere any seguim veient com Caroline Graham Hansen no està en els rànquings de millors futbolistes, mai sona pels grans premis, sempre tothom s'oblida d'ella, o no, tothom no, la gent de la FIFA, de la UEFA, o en el moment en què s'han de donar premis, perquè jo crec que l'afició del Barça la té sempre molt present. I tant. I marca diferències sempre, és que cada partit te'n deixa una, te'n deixa dues, te'n deixa tres, sempre té aquest moment de brillar, de que tothom l'ha de mirar perquè no pots apartar la mirada quan té ella la pilota. Ella sempre va a un temps diferent, un temps més ràpid, pren les decisions d'una manera tan natural que són tan difícils de veure. Vull dir, hi ha molts cops que ella pren una decisió i tu encara no l'has vist. Sí, i ella sí. Ja l'ha pres i tu dius, ostres, com ho ha fet això? Jo sempre hi és. Jo crec que has donat en la clau, Laia, que és una jugadora determinant, és una jugadora diferent i que jo crec que és gràcies a ella, bueno, el seu fitxatge, el que dona un plus de qualitat a aquest equip quan ella arriba. Parlem ja de fa 4 anys, no?, de que arriba Graham Hansen al Barça, si no recordo malament. Sí. Doncs el que podem fer és escoltar-la. Amb la Laura Brugués, està també ella, evidentment, abans d'aquest entrenament, Caroline Graham Hansen. Estem amb la futbolista del Barça, amb Caroline Graham Hansen. Molt bona tarda, muy buenas tardes. Muchas gracias, buenas tardes. ¿Cómo se presenta el partido? ¿Con qué sensaciones llegáis? Bien, estamos bien, hemos entrenado bien y estamos preparada para ir a disfrutar el partido mañana. Tú jugaste en el Wolfsburgo. ¿Has dado algún consejo? A ver, jugamos contra ellas en el año pasado en semis y sabemos cómo ellas quieren jugar y conocemos el equipo bien, y así que creo que todo lo que necesitamos saber sabemos hasta ahora. ¿Ves al equipo alzando esta segunda Champions? ¿Alzando? ¿Levantando, ganando esta segunda Champions? Sí, tenemos muchas ganas. A ver, sabemos que va a estar un partido duro, es un final, dos equipos que quieren ganar, y así que necesitamos luchar y poner todo lo que tenemos recursos para ir a jugar. ¿Tienes muchas esperanzas a nivel personal en este partido? Porque ha sido clave en las semifinales contra el Chelsea, tus mejores registros goleadores con el Barça. ¿Tienes muchas esperanzas en este partido en dar tu mejor versión también? Sí, claro. Quiero dar todo lo que puedo hacer para ayudar al equipo a ganar, para intentar ganar el partido. Y la esperanza es que, como todo el equipo, cada uno quiere jugar bien, sacar su mejor manera para ayudar al equipo a ganar el título. Ya para acabar, Caro, con ganas de repetir el éxito de Göteborg y olvidar la derrota de Torino. Sí, claro, el año pasado venía mucha gente nuestra y era una grande pena que no podíamos celebrar juntos, así que queremos remontar y queremos dar la Champions a nuestra gente esta vez. Muy bien, muchas gracias y mucha suerte. Muchas gracias. Doncs amb Caroline Graham Hansen, repassant aquesta prèvia d'aquesta final de Champions que es disputa a Eindhoven. Quin tros... Soy un club increíble, mi mejor objetivo de temporada es ganar la Champions y consigo eso, feliz después de la temporada.
El factor Caro, quin factor arriba a la 2019? El 20 de maig, concretament, es va fer oficial el fitxatge de Callum Graham-Hansen, procedent del Wolfsburg, on va ser 5 temporades, però no va poder guanyar la Champions, perquè el Wolfsburg, és veritat que ha arribat a la final el 2016, el 2018, el 2020, i les ha perdut, les últimes 3 en les que ha estat, les anteriors, la 13-14, sí que va poder guanyar. Una futbolista, com dèiem, que té potser el més difícil al futbol, aquella capacitat de desequilibri, d'anar-se l'1 contra 1, no? Doncs sí, a més, una capacitat que si miréssim els seus registres, jo et diria que el 95% de les accions que ella intenta en treu profit, ja sigui marxant fins a línia de fons i centrant. Jo crec que quan va arribar al Barça tenia molt aquest rol, tenia molt aquest paper de ser assistent, i amb el pas de les temporades ha aconseguit donar-li una volta al seu joc, i a més de ser assistent, també augmenten els seus registres golejadors, sobretot amb aquests tirs, amb aquesta jugada tan típica de Graham-Hansen, d'anar cap a dintre a buscar la rosca al pal llarg, i crec que és una jugadora molt determinant dins del terreny de joc i que potser fora és una jugadora molt discreta, que li agrada molt passar desapercebuda, no li agraden gens els focus mediàtics, i crec que ella està molt centrada en la seva feina, que és ser futbolista, i la resta li importa ben poc. Sí, no, és la típica persona que tu a la foto potser no buscaries, perquè mai destacarà, mai es farà el pentinat de JC. Exacte. Ella mai es farà aquest pentinat, però ella es farà el toc d'esperó que et provocarà un gol, saps? Sempre té aquest punt de normalitat, de tranquil·litat, de ser una persona com si fos anònima, en veritat. Ella actua com si no fos jugadora del Barça i no hagués guanyat Champions. Bueno, i crec que és una gran grandesa d'ella. El fet de ser normal, de ser tranquil·la, de passar desapercebuda en molts moments, segur que l'ajuda i la tranquil·litza, i no té aquest punt de potser no de ràbia, però d'impuls, de puix, de ser diferencial. Sí que dins de la gespa, però fora ella és molt tranquil·la. Doncs Hansen, que afrontarà la seva segona final de la Champions, la primera la va jugar el 2018 amb el Wolfsburg, que va perdre contra l'Olympique de Lyon, i que també ja té experiència en aquestes situacions, la genial futbolista del Barça. A veure, canvi de situació ara mateix a l'entrenament del Barça. Deixem els xuts a porta, s'han apropat les dues porteries, ara fem un mini terreny de joc i suposo que hi haurà partidets, no? Sí, partits reduïts, jo crec que és l'entreno que jo m'imaginava, no? Velocitat, tirs i sobretot aquests espais reduïts que sempre agraden a la jugadora, que marxa amb bones sensacions, que hi ha molts gols, que has de ser molt ràpida en poder treure la pilota de sobre, i crec que és un entrenament una mica prepartit i que no hi ha cartes a les que has de mostrar. Al final, forma part també de la preparació psicològica. El fet d'avui sortir d'aquí amb bones sensacions, a l'acabar l'entrenament, havent marcat gols, havent-te sentit còmode sobre el terreny de joc, amb un bon temps, amb un bon tempo, fa que demà encaris la final d'una altra manera. Arrenca el partit, Arrenca el minipartit, partidet. Hem sentit el xiulet, crec que ha sigut Jonathan, no? Fa d'àrbitre, no? Jonathan Giraldez? O és Rafael Navarro, el seu... Rafael. El segon entrenador. Sí, sí, els veiem tots dos situats. Sí, sí, té el xiulet Rafael Navarro a la boca i comença aquest mini partidet. A veure, anem a veure qui porta petos i qui no, per veure si... No? Si anem... Seria molt evident, sí, però... Jo crec que no, que no ho farà. Estan barrejades, no? Estan totalment barrejades, no, Mireia? Sí, sí, veiem amb Peto, Alexia, Caro, Jana, Núria Rábano, un membre del cos tècnic. No jugarà, no? Es confirma el membre del cos tècnic. Jo crec que s'apunta titular demà, eh? Per cert, mira, ens acabeu d'ensenyar un plano de Markel Zubizarreta, jo no l'havia vist, i està aquí, sí, està allí a la banda, seguint atentament el partit. Ai, mira, hi ha Ochoa, no? Estic veient Ochoa, sí, sí, sí. Al costat de Markel Zubizarreta hi ha la futbolista nigeriana que estava bevent alguna cosa. Per tant, després de fer exercicis a l'interior, ella sola, està aquí aturada, Mireia. Porta bambes, no porta botes de futbol. Per mi seria una sorpresa que demà pogués jugar, però jo no ho descartaria perquè realment, tu els entrenaments previs a partit, si has estat amb l'equip i has pogut treballar, pot ser que tinguis mínimes opcions,
però no està avui sobre la gespa, em grinyola una mica que pugui tenir fins i tot minuts. A més, la pots deixar a la banqueta i si hi ha una gran necessitat, potser la pots tenir. Al final, si ella ve carregada i té molèsties, potser aquest últim entrenament l'has de fer totalment de descarregar, de tranquil·litzar i de tenir uns minuts per ella, no? Per sentir-se còmoda i tenir aquestes bones sensacions. I potser sobre la gespa no les anava a tenir i ara sí. I ella és una jugadora que crec que necessita molt, el poder entrenar, el tenir bones sensacions i arribar doncs, a aquesta final havent pogut entrenar en aquest escenari. Ara s'apropa Ushuaia cap a les seves companyes, cap a aquest partidet que estan fent. Suposo que en breu us podem oferir aquesta imatge. Va cap allà per ser una mica més a prop, no? Perquè s'havia quedat aquí a la banda i imagino que ho vol veure doncs, més a propet de les seves companyes. Se va amb el seu bevent alguna cosa i ara es passarà per darrere de la porteria on hi ha Sandra Paños per seguir aquest partidet. Ja us estem explicant des de l'inici que Ushuaia no ha participat a l'entrenament amb les seves companyes, que s'havia quedat a l'interior fent treball específic i ara la veiem completament al marge, sense entrenar-se. Ep, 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 espera't. S'està traient les bambes, eh? S'està traient les bambes. Un moment. Ushuaia s'ha assegut a sobre d'una de les neveres, s'ha tret les bambes, però no porta crec botes. Que ha sigut per no portar les bambes. Val, res. Per estar còmoda sobre la gespa i notar la gespa, no per posar-se les botes. Sí, és veritat, es queda asseguda Ushuaia per veure de prop aquest partidet, que per cert ha marcat Hansen, no? Crec que el primer gol d'aquest entrenament, Mireia? Sí. Mira. Ha fet una molt bona acció. Ara el segon, Torrejón. I ara el segon. Vinga, Marta Torrejón. No sé si van anar al mateix equip o no. No m'he fixat bé amb això. Veure? No, que ara ho porta... Doncs ara va 1-1, eh? Ara mateix 1-1 al Pitrall. És veritat, jo els he dit petos. Jo també. Fatal. Fatal. Els Pitralls, gràcies, Mireia. Sort que et tenim. Sort de tu, Mireia, sort de tu. Doncs ara mateix aquesta és la situació. El Barça a la fusta, eh? El travesser, ara el xut no he vist de qui era. Ushuaia mirant-s'ho des de fora i diverses jugadores, clar, van entrant i sortint, perquè ara veig que hi ha, per exemple, Salma Parayuelo, que ara no està entrant, Hansen ara mateix està fora, també Txernogorchevich, o sigui que van entrant i sortint. Quantes són per equip, a veure? Són potser 6 contra 6, Mireia, pot ser? Sí, 6 contra 6. Mira, ara aquí us punxem la imatge de Sisato Ushuaia, la nigeriana, que, home, ha fet una bona Champions, 5 gols, si no recordo malament, igual que Caetana Bonmatí, ho dic bé, no? Crec que eren 5. Sí. Però tot fa pensar que demà té difícil participar en la final, eh? Veurem si pot ser-hi o no, però ara mateix aquesta és la situació, Ushuaia sense poder entrenar amb les seves companyes. A veure, bona Champions o li demanem més a Ushuaia? Jo li demanaria una mica més perquè crec que és plenament capaç de fer-ho. És una jugadora molt mental, que té moments durs durant la temporada, i sabem que és bastant, bueno, alts i baixos, i ho està treballant, està fent molta feina amb l'staff psicològic i l'staff tècnic de l'equip, però li falta encara aquest punt d'estar sempre i de no desconnectar i de que quan la primera no va dins poder seguir remuntant. Sí. Però crec que és plenament capaç de fer-ho. Jo crec que és una jugadora, a part del que ha comentat la Laia, que és una jugadora que necessita pues, tenir molta confiança, jo també crec que és una jugadora que no li podem demanar que faci mil meravelles a nivell tècnic. És a dir, jo crec que és una jugadora diferent, és una davantera que crec que on pot treure més profit és quan pot córrer, quan pot guanyar l'esquena a les rivals i a partir d'aquí doncs, ella pot generar aquest 1 contra 1. No? Jo crec que és una jugadora molt potent a nivell físic i que et pot donar aquest plus ara, demanar-li que estigui connectada amb l'equip constantment, que participi en la construcció, que s'ajunti al mig del camp, jo crec que seria un error per ella i per l'equip. Ella és una jugadora que estira, que dona molta profunditat i que quan té aquestes opcions davant de porteria, jo aquí sí que li demanaria més efectivitat segurament, sí, perquè aconsegueix tenir moltes opcions i quan una no va bé, jo tinc la sensació que en alguns moments s'acaba enfonsant. Doncs això, jo crec que imposa molt de respecte a les rivals, a les defenses rivals, sens dubte. Però és veritat que quan falla, recordo bastant el partit de l'Olímpic de Roma, quan falla dues o tres ocasions clares, després ja la perdem una mica, no? Bé,
Doncs el moment d'Oshuala, complicat, suposo, per ella, de veure que no està al 100% per jugar en aquesta final. Laia, no volem treure't més temps, et deixem que marxis a dinar, que suposo que encara n'hi has pogut dinar, així que gràcies, que vagi molt bé la feina demà. A vosaltres, espero que expliquem coses guais. Segur que sí. Laia Bonals, un plaer. Moltes gràcies. Doncs acomiadem la Laia Bonals, que ens ha acompanyat una estona aquí en l'entrenament del Barça. Somriu, ha sisat Oshuala, com ens agrada veure aquest somriure de la nigeriana. De seguida passaran més companyes per aquí pel set que tenim muntat a Televisió de Catalunya. La Ruth Vilà ja escalfa a la banda i també volem compartir impressions amb la companya de Catalunya Ràdio. Quan continua el partidet, Mireia, última hora, què ha passat en aquest partit que s'està celebrant, que va 1-1 encara? No hi ha hagut doncs canvis? Si no se m'ha escapat res, jo crec que hi ha hagut algun altre gol que d'altre, de Nae, i amb molts canvis, és un partit molt intens, amb accions on requereixen de fer-ho al 100%, i per això doncs, hi ha jugadores a fora i en intercanvis constants. Jonathan Giralde, d'aquí el veiem, molt pendent, evidentment, amb Rafael Navarro, que és qui fa d'àrbitre. Fer d'àrbitre en aquests partits és delicat, no, Mireia? Sí, molt delicat i molt difícil perquè no pots acontentar tothom i amb jugadores tan competitives segur que et protesten fins i tot si ha sortit tota la pilota, si no, si és a cada banda, si no, i crec que és complicat, però ho està gestionant bé Rafael, de moment no hi ha crítiques. I el partit jo veig prou intensitat, de fet, aquesta setmana els companys Mireia gol. Mariona. Gol de Mariona Caldentei. Aquesta setmana els companys de Catalunya Ràdio li preguntaven a la Laia Codina per si en aquests últims entrenaments hi ha molta intensitat o hi ha aquella precaució de dir, ei, que tenim una final, no em vull lesionar, i ella deia, no, anem a tope, perquè deia que precisament potser quan, si no vas al 100% tens més risc de lesionar-te, no? Avui potser, però és diferent, no? Avui, evidentment, hi ha d'haver intensitat, però dins uns paràmetres, no? Dins uns límits, no ho sé. Sí, jo crec que les tasques ja et generen que no hi hagi aquest contacte físic, que pugui haver-hi una lesió. Aquesta és l'única que hem vist, on hi ha accions, que tens un rival a prop. Però la resta són tasques individuals, on no hi ha aquest risc de lesió, però jo crec que Laia Codina ho diu bé. Són jugadores que no se'ls pot dir que vagin al 70%, sinó que elles ja soles, jo crec que són prou intel·ligents per saber que demà hi ha una gran cita i que tot i anar al 100% doncs són curoses amb aquestes entrades o amb aquest arribar tard en algunes accions, que de moment no hem vist res d'això. Doncs ja tenim nova acompanyant aquí al set de Televisió de Catalunya, al Philips Stadium. Com estàs, Ruth Vilà? Benvinguda. Molt bé, amb la fresqueta aquesta que tenim aquí a Eindhoven. Sí. Quan surt el sol estem perfecte. Quan marxa el sol passem fred. Però vaja, que no ens queixarem. No. Ruth, què tal? Has estat seguint les rodes de premsa. Sí. Ara portes tota l'estona veient l'entrenament. Què? Amb què et quedes de tot el que has sentit i del que has vist fins ara? Home, del que hem vist suposo que totes ens quedem amb que això ara ni s'entrena. Per tant, ja no cal que fem càbales al davant, segur que la nigeriana no jugarà, veurem. Ni a la banqueta, creus? És que ni s'entrena, clar. Potser sí és a la banqueta, però que no s'entreni res, vull dir que estigui aquí fent un cafè, em fa la sensació que difícilment estarà ni a la banqueta. Que no estarà disponible. No. I aleshores, doncs, perds una arma important. Sí. Jo, si hagués estat al 100%, hauria apostat per ella a l'11 inicial, segurament. Per tant, sí, perds una arma important, sí. I de la resta, declaracions, sí. No sé, per exemple, Alexia dient que està al 100%. Sí, amb Alexia mai se sap, però m'ha semblat que jugaven una mica els dos a despistar-nos. L'Alexia i el Jonathan, que deia, sí, la prova aquesta que hem fet a l'últim partit de Lliga, sí. Alexia jugant de fals 9, era una prova. Sí. D'inici, a mi em sembla complicat que l'Alexia jugui d'inicial. Compro. Jo, al principi, ho descartaria. Sabem que amb aquesta superdona no es pot descartar res, És veritat. Però descartaria que em sembla molt complicat que l'Alexia comenci d'inici, tot i que digui que està al 100%, i sí que la veuria jugant uns minuts com ha fet fins ara. És estratègia, per tant, doncs, jo també penso que sí, que estan intentant fer creure potser una cosa i després sí una altra, al final... O si més no, no donar pista, no donar pistes al rival que d'això es tracta, i fins i tot creure-t'ho tu, no? Vull dir, si tu no verbalitzes en veu alta que estàs al 100%, potser fins i tot tu no t'ho acabes de creure, no? I també és una manera d'acabar-t'ho de creure. Però és evident que Alexia no està al 100% a nivell competitiu. No, perquè ha jugat pocs partits, sí. O sigui, es pot trobar físicament al 100%, però el màxim que ha jugat en aquests últims partits són 30 minuts. El pas següent, clar, hi ha d'haver un pas següent, als 30 minuts, que vull dir que és jugar una mica més i la titularitat, però no sé si ja és aquest punt. Sobretot
pel fet que és una final, per la transcendència del partit, per la tensió que hi ha, no? I la qualitat del rival, l'activació de les companyes, sí, sí. Sí, jo també veig complicat, abans ho hem comentat aquí, veiem Alexia Putellas... Bé, ha estat curiós, no?, veure això, aquestes declaracions, i com el Jonathan també s'hi apuntava, dic fins i tot que pot jugar 120 minuts, ha dit, eh? És allò, sí. De... Jo crec que ho han preparat bé, això, està bé, està bé. Però crec que hi ha d'haver molta precaució amb l'Alexia, i evidentment això ho saben el cos tècnic, i per això ja no va tenir minuts el dia del Chelsea al Camp Nou, no?, que molta gent ho demanava, ho reclamava... Sí, i avui algú deia, no. és que és l'Alexia, i clar, si l'Alexia vol jugar, i dius, sí, però també volia jugar contra el Chelsea... Bé, i... sabem el que feia Messi, tots clar, ho sabem, no? Que quan s'ha de tenir seny. Sí, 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 sí. A part de que des d'això, que si tu no estàs competitivament al 100%, ho ha de fer ha de jugar una companya que sí que ho estigui. No hi ha dubte, no, d'això. Mm. Sí, sí. Oshoala sembla que out. Sí. Alexia, pel que ells considerin, pel que vulguin. Per tant, si Alexia no serà la fals 9, que aquí apostem que no ho serà, pot ser que hi hagi un altre fals 9, que podria ser Mariona Caldentey. Perquè sí. Sabem que aquests dies s'ha provat això, també. Sí, jo tinc dubtes amb la banda a veure qui juga a banda esquerra, si és Salma Parayuelo, a veure com es fa. I amb Jaycee, és a dir, no sé si Jaycee serà titular o no, jo crec que si Mariona és la fals 9 veurem a Salma, i si és Jaycee la 9 veurem a Mariona. Sí. Jo crec que l'11 rodarà en funció d'aquestes dues figures. Potser per sorprendre, a mi m'agrada doncs, que es pugui provar Mariona de fals 9 i tens a Salma per fora, a la banda, però també és cert que a la banqueta al Barça amb la lesió d'Oshoala doncs, tens a Pina, que et pot donar una cosa diferent, però no sé si hi ha més armes que et puguin canviar un partit. Tens a Bruna Vilamala, tens a Vicky López, tens a Marta Torrejón... És a dir, tens jugadores que bé, si acaben entrant, doncs sempre compleixen i donen un plus, però tinc la sensació que no et poden girar la dinàmica d'un equip, no? I per tant només et quedaries amb Salma, amb Pina en aquest sentit. Exacte, potser Pina, que ens explicava l'altre dia que ella no havia arribat bé ni a les semifinals de Champions i que de fet per voler forçar, per estar a la banqueta, perquè no va jugar, va tenir més problemes i que ara sí que ja estava al 100%, per tant sí que aquest revulsiu seria Pina i per això... diguem conservadora, jo formaria amb Jaycee d'inici i sense fer gaire experiments, i deixaria els experiments pel rival del Barça, que sempre en fa. Sabeu que Jaycee és la futbolista que més faltes ha fet al Barça, no? Amb molta diferència, ha fet 13 faltes pressiona, en aquesta Champions. És que és clau en la pressió. Sí. O sigui, és més clau en la pressió que en la finalització. Sí, correcte. Totalment, però... no ho sé, no sé si... Saps què passa? Que a les centrals dels Wolfsburgs se les ha de pressionar. I tant. Perquè aquí pateixen. Pot ser... Sí, patiran. I aleshores Jaycee en això crec que és la millor. Bon detall aquest, Ruth, és veritat. Molt bon detall perquè pateixen, eh? Quan, sí. Quan les pressiones a sobre, en la sortida han patit errors. Sobretot del gener fins... O sigui, d'aquest 2023, les dues centrals, hi ha partits que dius... estan a vegades com a flams i amb la passada en enrere moltes vegades no estan fent tries correctes. Sí, per tant, Hendrik, Janssen... Sí, Hendrik i Janssen. I per tant, pressionar aquí a la sortida de la pilota pot ser una bona opció ningú per Barça. Ningú ho fa millor que Jaycee, això és veritat. Sí. També... En aquest sentit, no hi ha cap altre jugador que et permeti mantenir la intensitat que fa Jaycee en la pressió. És que és brutal. La capacitat que té, a més de forçar errades del rival, potser no es recupera ella, però provoca que la pilota vagi fora o que la companya, quan la bola va a banda, pugui apretar. Vull dir, és jugadora clau amb això. Així que veieu Jaycee a l'11 titular? Jo de moment sí, el tenia aquí apuntat, no m'estic inventant res. Se m'ha copiat. I per tant amb Mariona per la banda. Sí, jo també apostaria per aquest, veurem demà. Sí, sí. Bàsicament són els únics dubtes, no, que tenim, sí. La resta no hi ha gaire on dubtar. Bé, doncs... com estiguin Brons i Rolfo, no? Pinta sí, que estaran bé. Sí, però dit que estan bé, no, sí. Jonathan? Jo el tema Brons és una mica sorprenent, eh? Que... Perquè fa només un mes que va passar pel quiròfan. Sí, sí, és veritat que l'altre dia li sentia explicar que l'han operat 6 vegades del genoll. És a dir, que té una superexperiència. Sí. Va ser una artroscòpia, això. Ara hi vam fer una artroscòpia per netejar una mica. Que ella ja sabia que arribaria, sí. Que estaria bé aquí. Però tu que però més no domines aquests temes, Ruth? Em sembla un pèl just, però...
em sembla un pell just, però ella ho ha explicat amb molta naturalitat, que era habitual per ella que passava el quiròfan. A veure, Lucy Brons és una màquina, no? Jo crec que sí. Físicament és tan potent, no? Sí. Que potser el que per una altra jugadora seria just, potser per ella no ho és, no? No ho sé. Veurem, no sé, em fa tenir dubtes. I Rolfo ha patit molt durant molta part de la temporada, perquè no ha estat bé, ara ha pogut descansar bé i jo crec que Rolfo sí que serà titular. I Brons, tinc algun dubte. Veurem què passa, perquè per mi Lucy Brons és capdalt en aquest equip, per tot el que porta defensivament, a nivell d'estratègia, ofensivament, no? Jo crec que Rolfo, o sigui, Brons ara mateix, evidentment Marta Torrejón sempre que surt ho fa a un gran nivell, però ostres... Sí, és una jugadora que és diferent, és a dir, l'hem vist inclús a vegades d'interior, Lucy Brons, és a dir, que té molts registres, com deu, físicament té uns paràmetres espectaculars, i bé, per mi és indiscutible en aquesta banda dreta, tot i que Marta Torrejón, el seu rendiment sempre és altíssim, i per mi és una jugadora que si ha de jugar, ho farà amb garanties. Potser no és tan ofensiva com Brons, però quan dic això, dic, Mireia, t'estàs contradient, perquè porta molts gols, té una molt bona coordinació amb Graham Hansen a la banda dreta, sol arribar per dins, sol arribar per fora, o sigui que és una jugadora que potser ha menys velocitat que Lucy Brons, però que si ha de jugar, jo crec que la línia defensiva del Barça pot estar molt tranquil·la. Aquesta banda pot ser clau, en defensa, perquè Jones de Tir és una jugadora potentíssima per aquí, i en atac perquè Rauch també té molts problemes, i Hansen se la pot menjar, i això seria molt bo pel Barça si se la menja. Doncs mira, en aquest aspecte, Ruth, veig més... amb més sentit el duel Brons-Jones-Dottir que Torrejón-Jones-Dottir, pel que fa a la velocitat que comentàvem fa uns instants. Però posicionalment, doncs, Torrejón també ho podria suplir. Sí, sí, sí. És una jugadora molt potent, extrem, amb una gamba de... Potser tàcticament li falta una mica de maduresa, no sempre tiria la millor opció, però pot sortir per dins, per fora, té una gamba... Els serveis de banda també és espectacular, la potència que té amb els braços, que l'envia on vol. Mireu aquest moment, a tenir en compte. Moment foto. Per tant, això vol dir que l'entrenament ja arriba al final. Jugadores col·locades a la porteria, jugadores, cos tècnic, vaja, tots els membres de l'expedició del Barça, les 27 futbolistes, més el cos tècnic, col·locats per immortalitzar aquest moment. Última sessió d'entrenament, quan són 4:15 de la tarda, us estem oferint en directe aquí al Canal Esport 3, aquest entrenament previ a la final de la Champions League. Somriures de les futbolistes, clar, algunes, clar, Vicky López, Bruna Vilamala, són tan joves que viuen un moment clau, però d'altres, ara que parlàvem de Lucy Brons, Brons ja té 3 Champions. Lucy Brons ha guanyat 3 Champions a l'Olímpic de Lió, vull dir que això també pot pesar, no? Que aquí tens jugadores, evidentment, les que porten tants anys al Barça, no? Aitanes, Alexias, Mariones, Patris, també saben ja el que és ser en moments així, però és que Lucy Brons ha guanyat 3. Sí, però ella diu que ha vingut al Barça per aixecar títols i per seguir guanyant aquest trofeu. Jo crec que això és un plus, que això és un plus que pot transmetre a les seves companyes més joves i que potser no han viscut moments com aquests, i jo crec que Lucy Brons en aquest sentit segur que ho farà. També tenim a Txernogorchevich, que si no m'equivoco també té 2 Champions. Jo ara de memòria aquí no... Sí, 2 Champions que guanyem al Frankfurt. Amb el Frankfurt i amb el Barça. Efectivament, i mira, només igual a Brons, en aquest cas al Wolfsburg, Alexandra Popp, una de les jugadores més veteranes i amb més perill, que també n'ha guanyat 3, passa que ha perdut 3 finals més, així que déu-n'hi-do. Mira, Jones-Dottir, ja veiem l'extrema esquerra de la que parlàvem ara del Wolfsburg, que va a la posició del Francesc Latorre, que crec que el tenim preparat per fer ara les entrevistes amb les jugadores alemanyes, així que quan ens digui que té Jones-Dottir, la futbolista islandesa de 21 anys, en Francesc Latorre, endavant. Sí, Danai, ens acompanya aquesta jugadora que ha jugat 9 partits, ha marcat 2 gols, una de les referències atacants. És ben dins, Jones-Dottir, thank you for your time. Yeah, of course. First of all, which is the mood inside the locker room? It's just absolutely great. We've been waiting for this game for too long, we feel, but we're just excited for it and, yeah, excited for it to start tomorrow. What should do the team to beat Barcelona tomorrow? We have to play our absolute best game. We know that. We know how good Barcelona is and we've watched some clips about them and we know what we have to do, and that's to play our best game with 100%, yeah. But which is the plan?
if you can explain something. Yeah, we want to play our game. We do not want to play like Barcelona wants us to play. We want to keep the ball as much as we can and be calm with the ball and then have some great attacks. But as well, we have to defend really well because they have great players with good qualities. So our main thing is to keep our goal clean and we score some goals also. For our Catalan spectators that are watching us live from Barcelona, from Catalonia, which kind of team is Wolfsburg? Which is your proposal? Yeah, I would say that we are a physical team. We are really strong with and without the ball. We have great team spirit as well, so everything combined with the football techniques as well, we have really great qualities. We have players that are really creative and then other players that are strong with the ball and good defenders as well. So I feel like we have a really great mix of players that combine really well together. So that's our team. There is a difference between Barcelona and Wolfsburg that you've been fighting for the Bundesliga until the last weekend. Barcelona won the Spanish La Liga 1 month or even more ago. Is that good for you? It's worse in terms of being ready tomorrow? Yeah, that's exactly. Barcelona, they win every game they play in the league. That's almost how the league goes for them. But for us, we have really hard games for us mentally as well. I think it's good for us that we know how it is to fight for wins. We fight for every point we get in the Bundesliga. So I think it's a good sign for us that we know how to fight and give the winning. Get the winning feeling, so we want to fight what we want, fight for what we want, and that's to win the Champions League, and we will do that. And the last one, sold out here in Eindhoven. Yeah, exactly. This is just what it is now in women's football. The big games, it's going to be sold out, and we have to get used to it. And that's just exactly what we want, what we dream of when we were kids. We look at most of the time the men's football on the TV when we were kids because that's the only thing we can see on the TV. Now it's so different, and that's exactly what we are fighting for as players. And this is just what it's supposed to be in the future for every football player, women or men. Sveindis, thank you for your time and the best for tomorrow. Thank you so much. Doncs Sveindis Jens Jonsdottir, una de les referències atacants d'aquest rival del Barça demà, el Wolfsburg. Resumirem una mica, traduirem una mica el que ens ha explicat. Li preguntàvem a l'inici per quin tipus d'equip veurem demà. Ens ha dit que veurem un equip que combina jugadores creatives, jugadores tècniques, però també jugadores molt físiques, que, al contrari del que pot semblar a priori, no deixaran que el Barça, o no tenen la intenció que el Barça jugui el que vol que jugui el Wolfsburg, és a dir, que intentaran tenir la pilota, que no renunciaran a la possessió de pilota, però evidentment aquest també és el pla del Barça. Una diferència important que li fèiem notar, evidentment que tenen controladíssima el Wolfsburg, ha estat lluitant la Bundesliga fins al cap de setmana passat, l'ha perdut en favor del Bayern de Múnich. En canvi, el Barça la va guanyar fa cosa d'un mes o fins i tot més. Per tant, li hem preguntat si aquesta tensió competitiva que ells han tingut fins fa 4 dies el jugava a favor. I ens ha dit que sí, que segurament el fet d'haver estat mentalment molt connectades fins a la setmana passada, doncs el juga a favor, a diferència del que passa amb el Barça. Tot i així, ens deien la primera resposta que són conscients de les qualitats que té el seu rival de demà, el Futbol Club Barcelona, però que intentaran fer el millor paper possible. I li recordàvem al final que per primera vegada en tota la història de la Champions femenina, totes les entrades de la final han estat venudes i, evidentment, se li dibuixava un somriure de satisfacció a la jugadora islandesa, dient, doncs, què? Això és una demostració de la progressió que està tenint els últims anys el futbol femení. Quan érem petites només veiem els nens, només veiem els nois jugar per la televisió. Ara nosaltres som les protagonistes. Danae, són el resum del més destacat que ens ha explicat la jugadora del Wolfsburg. Ha estat interessant, escoltar Jonsdottir i veure que és tan alta com el Francesc Latorre. Vaja, ella a les dades diu que fa 1,76. Tu ets una mica més alt, no gaire més. Potser un parell de centímetres, 1,78. Jonsdottir, que ha fet 2 gols i 3 assistències en el que portem de Champions i que parlàvem d'aquest possible duel amb Lucy Bron, si és que està bé per jugar al lateral dret, o amb Marta Torrejón i en la capacitat que té de driblar, de portar el joc per la banda esquerra fins a
línia de fons, i només té 21 anys, aquesta jugadora islandesa, una de les més destacades. Què en dieu d'aquesta conversa que fa estona que veiem entre Txernogorchevich i Jonathan Giraldez? Què pot voler dir aquesta conversa tan llarga? Doncs mira, a mi ja em genera... Ens fa ballar el cap, eh? Alguna cosa. Sobretot perquè és tan polivalent que dius, potser Brons no està bé, potser Rolfo no està... Vull dir, és tan polivalent que tampoc et dona moltes pistes de... Clar, és que Txernogorchevich, tornem a veure, pot jugar per la dreta, pot jugar per l'esquerra. Recordo les semifinals de l'any passat, que el Camp Nou contra el Wolfsburg va fer un partidàs jugant de lateral esquerra, increïble. En canvi, allà va jugar d'extrema esquerra i les coses no van anar tan bé. És que el Camp Nou crec que ningú s'esperava que Txernogorchevich jugués i va ocupar molt bé l'espai, va atacar molt bé en profunditat i va ser la jugadora destacada. I recordo també un partit a Valdebebas contra el Real Madrid que va ser la mateixa jugadora amb la mateixa jugada i la mateixa manera de fer i que va sorprendre molt a l'equip rival. Ara es fa fotos, Txernogorchevich, quan veiem Jonathan també xerrar al mig del camp, perquè estan a punt de sortir les primeres jugadores a sala de premsa, després l'entrenament del Wolfsburg, però és que encara tenim, no sé si les nostres càmeres ho podran captar, algunes jugadores del Barça, concretament Aitana Bonmatí i Laia Codina xerrant amb Vero Boquete, i aquí ara veieu l'abraçada de Txernogorchevich amb Melanie Serrano, i que estava xerrant amb Sandra Paño, són aquí en una cantonadeta a prop de la nostra posició, la seva excompanya i encara al club, ara fent d'entrenadora, quan ja tenim més protagonistes. Passa Dominic Janssen, la central del Wolfsburg, pel micròfon del Francesc Latorre. Sí, fa un moment parlàvem amb una davantera, ara ens toca parlar amb una defensa, amb Dominic Janssen. Dominic, thank you for your time. Thank you. Playing a final is always special, but playing a final at your home country, it's more special. How do you feel? I'm honestly really exciting. Just looking around right now, I'm just like, okay, this, I've played here before. It's going to be super exciting to play in the Netherlands in front of hopefully a lot of Dutch people. And sold out here. Yeah, I think it's crazy, but I also honestly think the Dutch people, they are crazy for big events. So I'm not surprised that it's sold out. The plan for tomorrow, which is? Well, we haven't really talked about the plan for tomorrow yet. It's going to be a team for tonight, but we have done some training, we have done some preparations, and I think we are feeling really well. We're feeling comfortable with the plan, so yeah, I'm just really excited to just actually that's going to start tomorrow. The possession, the intensity, and the pressure are the weapons of Barcelona. As a defender, how are you going to deal with that pressure? Well, you just need to be 100% focused because they have a lot of people running in behind, people coming in the ball, so you just need to be 100% there and coach people around you that everybody knows what their jobs is, and then hopefully in the counter-attack we can be very dangerous. We have some good players up front, so yeah, it's going to be an exciting game. I hope that we can expose their weaknesses, but it's not going to be easy, but it's going to be exciting. You've been fighting for the Bundesliga until the last weekend. Barcelona won the Spanish League 1 month ago. Is that good for you? It's worse? What do you think about in terms of being mentally ready for the final? Well, at the end of the day, it's going to be a final. It's going to be a one-game decision. So it's hard to say because maybe they, you know, have been more chilled lately because they have not been so pressured. But you never know. It's going to be a final. Everybody wants to win the final. There are big players with a lot of experience. So you just need to be ready. You can never underestimate anyone. And of course, Barcelona, you cannot underestimate. So we're going to see tomorrow. I think it's just important to start the game well. Dominic, thank you for the time and good luck tomorrow. Thank you. Doncs Dominic Janssen, la defensa del Wolfsburg, li preguntàvem per això que comentàveu ara aquí el vostre set a la gespa d'Anae sobre aquesta pressió alta que efectua sempre el Barcelona com una de les senyes d'identitat del joc barcelonista, com se'n sortirà ella, que és central i per tant serà una de les encarregades de treure la pilota des del darrere. I ens ha dit que ha d'estar 100% o gairebé més del 100%, sobretot a nivell mental, per no cometre aquestes errades de les quals parlàveu fa un moment en sortida de pilota i que facilitarien molt les coses al Barça. Li hem demanat també el mateix que li demanàvem abans a Jones Otir sobre aquesta diferència potser de concentració que pugui experimentar un i l'altre equip, donat que el Barça fa un mes que, entre cometes, està desconnectat de l'exigència d'haver de guanyar. Ens deia que potser sí, que potser sí ells fa 4 o 5 partits que no noten aquesta pressió, però que això no els pot permetre
permetre de cap de les maneres subestimar el potencial del Barça, que ens recalcava que és moltíssim. No ens ha donat massa detalls, com era obvi que passaria sobre el seu pla de partit, que encara els falta aquest darrer entrenament, que els falta una darrera xerrada, però que tot és possible, ens remarcava la defensa neerlandesa, que per cert juga davant de la seva afició, que és el primer que li demanàvem. Sí. Explicàvem en una entrevista que li feien a la web oficial del club del Wolfsburg que el seu primer partit de futbol in situ el va veure aquí, al camp del PSV. Per tant, imagineu-vos com és d'especial per ella jugar aquest partit. Doncs sí, està clar. Per Janssen, com veiem, Alexandra Popp, una de les grans referents d'aquest Wolfsburg, que també atendrà els mitjans. Ho comentàvem, que si el Barça pot exercir aquesta pressió alta amb Jaycee o amb qui sigui, la central, Janssen i Hendrik, tenen dificultats. Tenen dificultats i aquí jo també veig una escletxa. Jo crec que el Wolfsburg en els primers minuts no arriscarà i també té una jugadora al camp que és Pop, que pot ser la receptora també de les jugades en llarg de la portera, és a dir, si saben que pateixes en aquest sentit, doncs jo crec que l'equip alemany buscarà alternatives i Pop serà una d'elles perquè és capaç de perllongar, és capaç de quedar-se la pilota i jugar de cares i per tant jo crec que l'equip alemany voldrà minimitzar aquests riscos que crec que saben perfectament que el Barça els hi pot portar si les apreta Nadal. Cosa, cada passada hi tenen bon matí per aquí i les jugadores estan marxant, com no s'espavili, per això li dèiem adéu, marxava amb la pilota controlada i tot, i les jugadores que us estem oferint ja estan marxant d'aquest Philips Stadium després de les rodes de premsa i d'aquest entrenament. Ruth, què volies comentar? No, volia dir que jo m'espero aviam quina serà la sorpresa. Ho dèiem abans, gairebé tots els rivals del Barça ens han sorprès en algun moment amb alguna cosa, fins i tot els més grans, podríem dir, no? Que dius, no variaran res, faran el seu joc. Sempre hi ha hagut alguna coseta que mouen. I jo tinc dubtes quina serà la del Wolfsburg, si finalment apostaran per un mig camp de tres, perquè, clar, si aposten per Pop i Oberdorf només dos, amb les tres migcampistes del Barça, tindran un problema realment al mig camp per controlar-lo. Ladwain es recupera d'una lesió a la clavícula important, entrarà en aquest 11, caurà aleshores Rort. És que tinc molts dubtes de quin serà aquest canvi que Strott farà demà contra el Barça. Però jo crec, Ruth, que al mig del camp tindran igualtat, amb els dos pivots, les dues interiors i llavors la seva mitja punta amb la mig centre al Barça, i el que pot decantar això també serà l'aparició d'una jugadora com pot ser Mariona, no? Des de la imprevisibilitat d'aparèixer al mig del camp i guanyar aquesta superioritat. Però jo tinc la sensació que intentaran aparellar individualment les jugadores del Wolfsburg. Veiem l'arribada de la resta de l'expedició del Wolfsburg aquí al Philips Stadium, després de que arribessin les primeres jugadores per atendre els mitjans. Ja ho fa la resta de l'equip, un Wolfsburg que busca la seva tercera Champions, per tant en té una més que el Barça, no? Que ha jugat, aquesta serà la sisena final, i que no la guanya des de 2014. Va guanyar les dues primeres, 2013-2014, però en les tres següents ocasions que ho ha intentat ha caigut, i sempre, a més, davant l'Olímpic de Lió. Així que per elles ja hi ha un factor, ho llegia aquests dies a la pàgina web de la UEFA, també del Wolfsburg, que és, molt bé, ja no tenim el nostre rival maleït, que és l'Olímpic de Lió, el que ens costa tant guanyar al davant, no? Ja és el Barça, i ja ho veuen d'una altra manera. Les últimes tres Champions han caigut, el 16, el 18 i el 20, amb mans de l'Olímpic de Lió, les jugadores del Wolfsburg, que ja són aquí i que, a més, al Barça se'ls dona bé. Perquè anem a repassar els precedents, aquest serà el sisè partit que juguin, i el Barça només n'ha pogut guanyar un contra el Wolfsburg. Temporada 13-14, que eren els quarts de final, primer cop que es veien les cares, evidentment, era un altre Barça, encara la secció no era ni professional. L'anada i tornada, l'anada va ser a Wolfsburg 3-0, i la tornada al miniestadi, derrota per 0-2. Ja més recentment ens n'anem a la temporada 19-20, la temporada del Covid, que va ser a les semifinals, que es van disputar a partit únic a Noeta, per cert, el mes d'agost. Allà el Barça va caure per 1-0, un gol de Rolfo, precisament, que va portar el Wolfsburg a la final i va deixar el Barça fora. En aquell partit que recordo que el Barça va tenir mil ocasions, que ho va intentar fins al final i no hi va haver manera. I ja, si anem al més recent, és la temporada passada, en què el Barça, és veritat que el Camp Nou goleja 5-1,
recordem, amb el rècord, el primer rècord del Camp Nou, el dels 91.648 espectadors. Estem veient imatges d'aquest partit que comentava Manoeta, la 19-20, era partit únic, les semifinals, per la situació del Covid, i aquest gol de Rolfo és el que li va donar el passi a les alemanyes. Va ser un gol que va arribar en el pitjor moment, perquè el Barça estava molt bé, com deia, sobre el terreny de joc, un mal refús, la línia defensiva no és capaç de treure-la amb contundència, i Rolfo acaba arribant des d'aquesta banda dreta i posant la pilota a la xarxa. I el Barça, tot i així, en va tenir moltes per poder empatar el partit, però es van dur el pas. Recordo, mira, aquesta de Mariona que va sortir massa alta, o Xoala també va tenir una de clara. El Barça va mereixer més, però es va acabar emportant la victòria al Wolfsburg, i ja anem a aquest partit inoblidable, no? El rècord de 91.648 espectadors del Camp Nou, semifinals de la temporada passada i la golejada espectacular del Barça, 5-1, però clar, era només el partit d'anada. Aquí ho veiem, avui som aquests número d'espectadors que van acabar sent 91.648. Va marcar Aitana, va marcar Hansen, Jenny i Alexia, que en va fer dos, però després la derrota a Alemanya per 2-0 davant el Wolfsburg, demostrant que és un equip que sap com fer-li mal al Barça. Després ho continuem analitzant. Anem ja a la sala de premsa d'aquí del Philips Stadium perquè compareixen les jugadores alemanyes abans d'aquest enfrontament amb el Barça. Je bent hier, je bent hier in de buurt opgegroeid. Buenas tardes. Deze wedstrijd extra speciaal, de finale. En hoe zwaar weegt de verloren finale nog? Una pregunta. Into Dutch, if you could ask your question in either one of the other languages. Jammer. Well, you grew up here pretty close, so that makes that this final special. And how hard is still the loss of the... Sabem que va haver la final de la setmana. Com afronten aquesta final? És un dia molt especial perquè jo recordo com va ser l'altra vegada a l'altre estadi i, per tant, crec que és una boníssima oportunitat de poder tenir a afrontar amb el Wolfsburg. Estic molt emocionada per demà. És emocionant estar aquí i demà volem donar el nostre millor. Fantàstic és tocar el cel amb els dits i conèixer les teves millors amistats. Descobrir i aprendre nous mons de manera divertida. Jugar un partit que no saps quan s'acabarà. Fantàstic és ser creativa en cada nova activitat que facis. Aprendre noves llengües a l'hora que et diverteixes. Fantàstic és gaudir i aprendre amb l'Estiu és teu. Les colònies de la GN. Reserva plaça a xenescat.gencat.cat/estiuesteu. Aquest estiu, viu el grec. Ajuntament de Barcelona. Segon pregunta. Sabem que tenim una relació molt estreta amb la ciutat d'Eindhoven. Ha passat molt de temps aquí. Sí, la veritat és que sí, tinc una relació estreta amb Eindhoven. Molt a prop, mitja hora, a 30 minuts. I sí, la veritat que és un lloc especial per a mi, perquè hi vinc bastant. Una pregunta... de com afrontes el joc contra el Barcelona i com el pares, com pares a un equip com el Barcelona. Bé, la veritat és que és un equip que és difícil de parar, molt tècnic, no serà fàcil, no serà un partit fàcil. Ens hem de centrar, òbviament, en el que podem fer nosaltres i minimitzar els que fan elles bé. Dominic, you talk about it being
feeling like a home game, you know, your pitch is outside on the front of this. S'ha parlat molt d'aquest partit i d'aquest estadi, no, de com el sents per a tu, sent a més d'aquest país. I és com tornar una mica a casa, tot i que, clar, amb un altre, amb un equip alemany. Jo crec que és difícil dir-ho, no, com em sento, perquè la relació que teníem al Barcelona i després molts, també moltes jugadores holandeses que... I crec que ara podem estar... Òbviament també conec moltes de l'equip nacional. És una sensació molt especial. És emocionant. I espero que també moltes persones holandeses vinguin i disfrutin d'aquest joc. Frage an Tommy Stroth und an Alex Popp. Was habt ihr aus dem letztjährigen Halbfinalspiel in Barcelona Alexandra gelernt? Pop. L'any passat, als semifinals, vas jugar al Barcelona. Què vas aprendre d'aquest joc i què faran demà en respecte a això? Bé, primer que tot, el que vull dir és que hem de considerar també la segona part, el segon partit que vam fer. Jo crec que en una setmana, entre el primer partit i el segon, vam aprendre moltíssim i això ens va fer millorar molt. I des d'aleshores hem avançat bastant tota la temporada. Abans de la temporada jo ja vaig dir que m'agradaria enfrontar-me amb el Barcelona en un partit, a un partit, a la final, perquè creiem que tenim una bona oportunitat de guanyar demà. Tenim una qualitat especial, unes qualitats especials, i tenim un bon partit i volem demostrar que ho som. Encara he de respondre a la pregunta jo, clar, i la veritat és que no puc afegir molt al que acaba de dir l'entrenador. Jo crec que el nostre avantatge és que som un equip unit i que cada jugadora té l'experiència de l'any passat. Així que també jugarem en un estadi que està, en el qual totes les entrades estan exaurides, i els partits contra els que juguem, com el Barcelona, en aquest cas, no, clar que hem vist els seus partits, perquè gràcies a Déu avui pots veure tots els partits que han fet l'equip contrari, així que ens hem preparat a fons pel partit de demà. I no passarà com el primer partit que vam tenir a l'anada l'any passat, crec que ho vam demostrar ja a la tornada del mateix any passat. I quan jugues contra el Barça has de jugar d'una manera diferent, i diversos equips ja aquest any mateix han demostrat com es juga contra el Barça i traiem conclusions d'això, per suposat. Una pregunta per la Dominique. Demà és una final, després hi ha unes vacances i després Copa del Món. És realment un programa molt atapeït. I com afrontes a una temporada tan llarga? Clar, cada vegada està més atapeïda, hi ha molts partits que s'ha de jugar, i sí, és una temporada llarga, però pel partit de demà ho donarem tant. I com a partits, no, com a jugadora, després ja tens les teves vacances i te recuperes. To make sure that, yeah, the players will stay fit, but I don't think it's going to get any less the game, so we just need to really take care of our body. No crec que això tregui força o energia al joc que jugarem demà, que tinguem una temporada llarga i atapeïda, perquè estem preparats per donar el millor de nosaltres. Una pregunta per l'Alexandra Pop. Com és l'ambient dins l'equip? Està la gent emocionada? Hi ha tensió? Quines són les sensacions? I una pregunta per a l'entrenador.
Eindhoven és un lloc especial des de fa temps, no només des d'aquesta temporada. L'atmosfera, l'ambient està genial. A l'equip tothom està molt emocionat, amb ganes. La veritat és que no crec que hi hagi cap tensió. A mi no m'ho sembla. Abans de l'entrenament final, no? Està clar que estem totes felices, molt contentes d'estar aquí, amb ganes d'entrenar. Així que tothom està esperant amb ganes el partit de demà. Ja està aquí, a tocar. Ja no hem d'esperar. Durant tota la setmana hem estat molt concentrades en el Barça i tenim moltes, moltes ganes del partit demà. Si, per exemple, avui hi hagués tensió, doncs no aniria bé. La veritat és que hi ha molta emoció, molta emoció, és el que veig. La segona pregunta, jo crec que aquí, quan vaig firmar el contracte amb el Wolfsburg, l'objectiu era arribar a aquesta final, així que era obvi que si jo treballo amb aquest equip, és un objectiu realista arribar a la final, no? Amb un equip d'aquestes característiques. He tingut experiències molt positives, estic al mateix hotel, quedant-me on jo vaig ser campió. Així que tinc records bonics associats, records positius. El PSV Eindhoven, no? Vam jugar contra ells quan vam ser campions, així que sí, aquesta final és molt especial per a mi, efectivament. Una petita pregunta per l'entrenador, pel Tomi, si ens pot dir si té tota la seva plantilla disponible o alguna baixa pel partit de demà. I per l'Alexandra, m'agradaria preguntar-li, has dit recentment en alguna entrevista que heu d'aturar el tiqui-taca del Barça, m'agradaria preguntar-li com s'atura el tiqui-taca. Gràcies. Also alle Spielerinnen sind verfügbar. Wir haben den kompletten Kader fit, was sehr, sehr besonders ist. Ich glaube, da gibt es wenige Mannschaften, sí, die das im Finale immer offensiv machen können. Això és especial, estan disponibles. No tots els equips no tenen aquest privilegi de tenir totes les jugadores disponibles. Tenim totes les opcions per poder reaccionar contra el que sigui demà. Així que és especial, efectivament. Barcelona, el estil de joc del Barça, no? És difícil de jugar contra ells, la veritat. La veritat és que la bola llisca molt bé i s'ha de jugar de manera molt tàctica, de manera molt intel·ligent contra elles. Tothom al camp ha d'estar al 100% i som disciplinades. Si un fa una falta, si fa un error, serà molt difícil treure'ls-hi la pilota. Per tant, quan tenen la pilota, els hem de jugar estratègicament i és difícil realment. És difícil jugar contra elles amb aquest estil del Barça característic, però jo crec, estic convençuda, que ho podem fer, que sabem jugar contra aquest estil, diguéssim, l'estil alemany, no? Ho demostrarà. Vas ser part d'una competició el 2014, li pregunta per a l'entrenador, 2013-2014. Com creus que està ara mateix la posició del Wolfsburg a Europa? Com creus que està en un estat competitiu ara mateix i com ho compares a com estava abans? Also erstmal bin ich sehr froh und sehr stolz, dass Wolfsburg über diese ganzen Jahre den Frauenfußball weiterhin jo estic orgullosa so entwickelt de que el Wolfsburg in den ganzen Jahren hagi pogut desenvolupar fins a aquest punt el futbol femení. I estic encantada de veure com estem posicionades també a nivell internacional. I a vegades hem arribat a semifinals, a vegades quarts
quarts de final, però sempre allà, sempre hem arribat bastant lluny dels quatre millors equips d'Europa, top four, i això demostra realment que es fa l'esforç de tenir el millor equip cada any i demostra també com l'entrenador treballa i com l'equip treballa, no? Com el nostre estil de futbol. Jo me'n recordo que el 2013 només tiràvem la pilota cap amunt i ja està, no? I tothom a córrer darrere la pilota. I ara juguem, sabem jugar la pilota i hem desenvolupat el nostre joc. Per tant, és molt important també per a l'equip femení, no? de tot el país, que el Wolfsburg els últims 10 anys ha estat al capdavant del futbol femení i la veritat és que estic molt orgullós de l'haver-ho vist i d'haver-ho experimentat. Una pregunta per l'entrenador, en principi, i si podran intervenir les jugadores també. M'estava preguntant... Do I pronounce it correctly? She went out earlier in the week and said that Barcelona was her favorite club and that it's a dream for her to maybe play for them one day. I'm just wondering if that is something, has been something you guys have talked about. Volia saber, per exemple, si tenen alguna, si és una cosa de la que han parlat, si han comentat aquesta, si una jugadora parla abans d'una final del Barça, si això es comenta dintre de l'equip o no? Ich kenne jetzt Jill, glaube ich, schon 8 Jahre. Und ihr Ziel la veritat és que no és una notícia per a nosaltres que una altra jugadora mencioni el nostre estil. Jo la conec des de fa 8 anys i no és algo nou el que diu. El Barça, beiden Halbfinalspiele vom letzten Jahr nehme, hat sie in jeweils oder jedem Spiel davon auch getroffen. El que passa, té un problema, que Jimmy Wood juga per a nosaltres, no per al Barcelona. A les dues semifinals de l'any passat va marcar els dos partits i això demostra molt, no, de les seves qualitats. Una pregunta per l'Àlex. Va final, la primera final fa molts anys i va ser un estadi sold out també. Va ser un hito en aquell moment, no, que s'exhaurissin les entrades. Ara és normal, sembla ser, que sempre, inclús en estadis grans, s'exhaureixen les entrades per a competicions femenines i per finals. Com penses de que ara veiem de nou un estadi amb totes les entrades exhaurides per una final femenina? La veritat és que Champions League Spiele, aber zum Teil auch Bundesliga Spiele haben, wo die Stadien einfach ausverkauft sind. Hem tingut equips de Championship, però també jocs a la Bundesliga on hem tingut totes les entrades exaurides. I es veu lo molt que ha avançat el futbol femení a tota Europa. Podria dir que estic molt orgullosa i contenta de poder ser testimoni d'això, perquè fa uns anys no ho hauria pensat, que el futbol doncs arribés femení, arribés tan lluny, no, en termes d'espectadors. És divertit, és fantàstic. Sembla que cada setmana, no? Nosaltres, per exemple, moltes setmanes hem jugat a estadis plens, a base. I això t'anima moltíssim. Inclús, per exemple, als Emirats, tothom estava en contra de nosaltres, els jocs, l'afició no era nostra, i tot i així és molt divertit. Per això juguem a futbol, és la nostra passió i la volem compartir amb els fans a les grades, i això cada vegada és més normal. Així que estic molt contenta, satisfeta de que demà estigui tot venut i espero que ho podem celebrar demà. Tommy, wir reden ja oft darüber, wie akribisch ihr euch auf die Gegner vorbereitet im Trainerteam, egal auf welchem Regal die nun kommen mögen. Ist das nochmal was anderes? Prepareu molt a fons als partits, independentment de qui sigui el rival. Aquest cop és diferent, és el Barcelona, i és un equip que
té fantàstiques qualitats individuals. Ho prepareu diferent? La veritat és que no canvia res. Sempre és el mateix. El que s'ha de fer és de descodificar les estructures que utilitzen, les freqüències que utilitzen. Això és el que fem cada dia amb qualsevol equip. Les nostres jugadores, les meves jugadores, saben que sempre obtenen la mateixa info, la mateixa informació i dades sobre els diferents partits rivals. Per tant, no canvia res, no hi ha res diferent. Sí, és una final, però va ser el mateix a les semifinals contra l'Arsenal. Es tracta de descodificar més i més, no?, el que fan, el que fa el rival, perquè s'ha d'estar preparat per qualsevol tipus d'escenari possible, només això. Sí, hola, Oriol Alsina, de Partido Partido. La pregunta és per l'entrenador. Et volia preguntar per Gil Rort. És una futbolista que acaba contracte l'any que ve. M'agradaria saber quin paper té el seu equip i quin paper pot tenir també demà. Gràcies. Also Gil ist für unseren Ballbesitzfußballer einfach eine ganz, ganz entscheidende Persönlichkeit auch in ihrem Spiel. A la possessió de pilota és molt important. És igual a la posició a la que jugui. Normalment és al centre, però a vegades juga a la banda esquerra o més amunt. La veritat és que és importantíssima per a nosaltres, però totes jugadores són importants. Hem d'utilitzar les seves qualitats. Ella ha de tenir la pilota. Quan ella té la pilota, La veritat és que és decisiva i la veritat és que juga molt bé, dona ritme al joc i puja dalt. I no hi ha moltes jugadores que ho facin a la freqüència a la que ella ho fa i amb tanta seguretat. I això és fantàstic per al nostre joc. Són qualitats fantàstiques, però tinc altres com les que estan aquí, o jugadores que també ho fan molt bé. Hello, Anna Caro from SoFoot. A question for Alex. Aquesta pregunta és per Àlex. Barcelona està jugant la seva tercera final en 5 anys. Podríem considerar que ara mateix són potser millors que Lyon en aquest sentit? Gut, wenn man jetzt das letzte Jahr sieht, dann sind sie nicht besser als Lyon, aber natürlich sind sie eine Top-Mannschaft. Jo no diria que van ser millors que Lyon, però en realitat és que és un equip top, òbviament. Si ens fixem des del punt de vista futbolístic, és un dels millors i és divertit veure'ls. Bé, demà és una altra història, no? Però s'han avançat moltíssim, han fet increïbles progressos en els últims anys. Jo crec que el 2014 vam jugar contra el Barça i era totalment diferent. Sí, sens dubte, el futbol hi era l'estil espanyol, però no amb aquesta consistència, amb aquesta coherència que hi ha ara. Ho han fet de manera fantàsticament bona els últims anys i per això han arribat a aquestes finals en aquests anys. Si ens fixem a la temporada que han fet, també, molt bona. Però nosaltres volem guanyar demà, volem guanyar el títol i no volem deixar-les guanyar, això segur. Una pregunta per a la Pop. Em preguntava com podries utilitzar la teva experiència, perquè ja has estat en moltes finals de la Champions. Com la pots utilitzar per a la teva avantatge de demà i també com afrontes el tema de les gols demà i en general a les finals que has jugat. Und das mit dem Rekord wusste ich nicht. Aber wie kann ich mich einbringen? Auf der Rekord oder komm? Erfahrung einbringen. Ich glaube, das Beste ist einfach zu sein, wie ich bin.
El millor és ser qui sóc. La meva mentalitat, la manera en què jugo futbol, jo vull demostrar sobre el camp i vull ajudar l'equip. Si volgués fer alguna cosa especial o diferent, segur que no funcionaria demà. Així que faré el que sé fer. Així és com puc ajudar el meu equip. Potser amb les meves qualitats físiques. Però espero que també algun gol caigui, clar, ojalà, però en els últims dies està tot observant les jugadores més noves, no? I potser estan més nervioses, clar. I el que faig és intento parlar amb elles. Però tampoc tinc una gran tasca en aquest sentit, perquè les jugadores joves o noves són boníssimes i saben perfectament com lidiar amb aquesta pressió, tenen les seves pròpies qualitats i això és fantàstic, perquè això també fa la meva tasca més fàcil, més relaxada, no? Doncs aquestes han estat les reflexions de l'entrenador Tommy Struth, d'Alexandra Popp i de Dominic Janssen, les futbolistes del Wolfsburg. Un Tommy Struth, l'entrenador d'aquest equip, que també és molt jove, que té 34 anys, només 3 més que Jonathan Giralde, del tècnic del Barça. I han sortit dues de les jugadores més importants, no? Com són la central neerlandesa Dominic Janssen, que també la sentíem amb el Francesc Latorre, una de les jugadores ja més experimentades, i que és la quarta jugadora amb pilotes recuperades, una de les coses en les que destaca aquesta futbolista del Wolfsburg, i Alexandra Popp, tota una institució, jo diria una de les futbolistes més importants de la darrera dècada del futbol femení, 32 anys, 3 Champions, abans ho comentàvem, ha guanyat ja 3 Champions, Alexandra Popp ho va fer amb el Duisburg i 2 amb el Wolfsburg. En aquesta Champions no ha destacat tant, ha fet 2 gols, Mireia, i una assistència, però és una mica l'ascendència que té, no? L'hem vist com parla, com reflexiona, com analitza, com ha evolucionat el Wolfsburg en aquests 10 anys, des que van arribar a la seva primera final de Champions, que va ser el 2013, i es nota el pes que té aquesta jugadora, no? Sí, i a més, Danae, tot i haver fet una Champions més aviat discreta, a la Lliga no, a la Lliga ha guanyat per primera vegada en tota la seva trajectòria el trofeu com a màxima goleadora. Ha jugat 21 partits i ha marcat 16 gols, Alexandra Popp. Tot i que no ha estat suficient, recordem que no ha guanyat la Lliga, el Wolfsburg, que ho ha fet el Bayern de Múnich, han quedat segones, però és una futbolista que fa moltes coses bé, no? Especialment les rematades en pilotes de pilota parada, jugades d'estratègia, no? Que pot jugar més en punta, més al mig del camp. Sí, és una jugadora que ha anat evolucionant, i doncs abans podíem dir que era una punta molt clara, que només estava com a davantera, i ara doncs la veiem també a vegades al mig del camp, a la mitja punta, ha endarrerit una mica la seva posició. Jo crec que la veurem al costat d'Helena Oberdorf, amb aquest 4-2-3-1 que planteja el Wolfsburg normalment i que ve fent aquests 2 últims partits, i és una jugadora que crec que en finals ha patit, perquè recordem d'anar que s'ha perdut tornejos importants i finals amb la seva selecció i amb el Wolfsburg, però bé, que com deies té 3 Champions, i la veia convençuda que l'equip sabia que era només un partit i que l'objectiu era tornar a guanyar aquesta final, i que es veien capaces de poder-ho fer. Doncs algunes de les impressions d'aquestes jugadores del Wolfsburg, no? Que deien que intentaran que el Barça no pugui imposar el seu joc, com veiem el detall d'aquestes pilotes de la final. Ens volem fixar en alguns dels perills, no? Alguns dels noms propis, a més d'Alexandra Popp, d'aquest equip, d'aquest Wolfsburg, un top 3 que has volgut organitzar, Mireia, per destacar què? Doncs bé, jo crec que començaré per Eva Pajor, la màxima golejadora del Wolfsburg, que és una davantera molt hàbil, una davantera que apareix a vegades d'imprevist i que crec que està fent una molt bona Champions, va patir una lesió greu, ha aconseguit donar-hi la volta, i és una jugadora per mi clau d'aquest Wolfsburg, per la seva mobilitat, per la seva capacitat d'entrar a l'àrea, pel colpeig. Crec que s'haurà de tenir molt en compte aquesta jugadora, que tindrà un molt bon duel amb les dues centrals del Barça. 8 gols, màxim.
màxima golejadora de la Champions, Iwa Pior, 8 gols i 2 assistències. Sí, i bé, després m'agradaria afegir també Lena Oberdorf, una jugadora molt important que la temporada passada es va perdre el duel al Camp Nou per una lesió al genoll. 21 anys, molt jove, és una migcampista molt completa, que sap jugar molt bé amb la pilota, temporitzar, però alhora és molt i molt contundent en la seva zona, és molt difícil superar-la, té molt bon desplaçament, molt bon joc aeri, i crec que serà una jugadora... La busquen molt, les jugades d'estratègia, Oberdorf, fa 1,70. És que físicament aquest Wolfsburg són potents, són jugadores molt altes, la majoria, la mitjana. Sí, sí, hem vist passar per aquí darrere a Jones Dotter i a Jansen, les dues centrals, i he pensat que eren molt, molt altes. I per últim, Jill Roort, jugadora interior, mitja punta, molt tècnica, molta visió de joc, i crec que és una jugadora que també demà veurem en quina posició la veiem. Jo crec que serà la mitja punta clàssica per darrere d'Eva Pior, intentant connectar amb la jugadores de dalt, amb Jones Dotter, amb Pior i amb Huth, però jugadores determinants, i en podríem parlar d'altres, però crec que aquestes són les tres més destacades. Aquí la veiem, aquesta cua rossa és de Jill Roort, que per cert ha estat importantíssima, va marcar a les semifinals un molt bon gol, per cert, des de la frontal en el partit davant l'Arsenal, que s'imposa 2-3 al Wolfsburg. A Londres, doncs, Roort va fer el primer d'aquests tres gols, ha estat una jugadora bastant important en aquesta Champions. Abans la Ruth Vilà deia que no sabia si seria titular, perquè hi ha dubtes, no? En aquest mig del camp té diverses opcions, però és una jugadora bastant important i que ha participat moltíssim en el que portem de competició. Sí, a mi m'estranyaria que no fos titular. Sí. També tens a Jules Brandt, que acostuma a sortir en el lloc de Pop o de Jill Roort, però jo al mig del camp em generaria una sorpresa molt gran no veure Pop, Oberdorf i Jill Roort d'inici. Doncs són alguns dels perills d'aquest Wolfsburg. Abans hem parlat també de Jones Dotter, de l'extrema esquerra islandesa, amb la que parlava el francès La Torre, i de la capacitat que té en l'1 contra 1, no? Per la banda esquerra, en el possible duel amb Lucy Bronze, o si és que és titular l'anglesa, o amb Marta Torrejón. Volem anar acabant, ens queden uns 10 minutets abans que arrenqui aquest entrenament del Wolfsburg, que ja no us oferirem. Hem escoltat els protagonistes, hem vist l'entrenament del Barça, però encara ens queden uns minutets per anar tancant i per escoltar l'experiència, la veu de l'experiència, en aquest cas amb... abans d'anar a Melanie Serrano, ja que parlàvem de Jill Roort, volem escoltar l'entrevista que va poder fer el nostre company Oriol Serra amb la jugadora del Wolfsburg, perquè fa setmanes o mesos que s'especula amb un interès del Barça per incorporar-la i ella no ha tancat mai la porta, així que anem a escoltar-ho. Jill Roort, de 26 anys, és una figura clau al mig del camp del Wolfsburg, però no amaga la seva gran ambició, jugar al Barça. Barça's always been my favorite club. It's a dream club. At the same time, like, I'm very serious about my career, and yeah, if it fits, it would be amazing. But yeah, I don't, like, it's right now I'm here, and we'll see what happens. El futbol sempre ha estat present a casa del Roort. El pare era futbolista i la Jill, des de ben petita, ja jugava amb els seus germans i els seus amics. Guanyar la Champions és un nou repte, però sap que s'enfronta a unes rivals de gran qualitat. I've been watching Barça always and following women's football, and I think obviously Alexia Putellas has been named the best player and is one of the players people look up to. I also think Aitana is an amazing player. Si Jill Roort acaba fitxant pel Barça, recordem que fa un any ja hi va haver un primer intent en aquest sentit, es podria donar una circumstància de somni segons ella mateixa. Messi is my favorite player, yeah. Yeah? So you know that maybe he goes back to Barcelona. I hope so, yeah. It would be a good time to join together. Yeah, that would be a dream, yeah. I parlant de somnis, l'èxit de Jill Roort o del Wolfsburg ha servit per dinamitzar el futbol femení a Alemanya. Aquí, per exemple, hi tenim el Victoria Berlin, campiones de la Lliga Regional Nord del país. Si d'aquí a dues setmanes guanyen la promoció contra l'Hamburg, seran jugadores de la segona divisió la temporada que ve. Oriol Serra, TV3, Berlín. Aquí la veiem. 26 anys té Jill Roort, la migcampista neerlandesa, que fa també als voltants del 1,75, que ha marcat 2 gols ja en aquesta competició,
i que clarament Mireia es deixa estimar. Diu, si encaixa seria fantàstic, quan li pregunta per un possible fitxatge pel Barça. Escolta'm, claríssim. Sí, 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 no és la primera vegada que la jugadora diu públicament que li agradaria jugar al Barça. Jo crec que és una jugadora molt versàtil, hem vist ara unes imatges on fa molts gols des de fora l'àrea, on té molt tir, on actua molt d'enllaç en aquest Wolfsburg, intentant potenciar l'atac, perquè crec que de mig camp endavant el Wolfsburg té un molt bon equip amb molt bones jugadores, i bueno, veurem què acaba passant. Jo crec que ara no és moment de parlar de fitxatges davant d'una gran final, però que seria una jugadora que crec que per perfil podria encaixar al joc del Barça. Doncs veurem si demà és titular i estarem pendents d'aquesta jugadora al mig del camp del Wolfsburg. Quan veiem l'entrenador Tommy Struth, de 34 anys, el tècnic d'aquest Wolfsburg, que ja era l'entrenador la temporada passada, va patir l'eliminació a les semifinals i que ara té l'opció de refer-se'n, ni més ni menys que guanyant el títol.